Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada sobre supòsits pràctics de licitació electrònica. Agrair-vos l'assistència i l'interès i la molt bona acollida que realment ha tingut aquesta convocatòria. Aquestes jornades són les jornades que anirem repetint en propers anys i bueno, el que anirem modificant en el seu cas doncs, és el contingut en funció de les novetats que hi vagin havent, però és una sessió doncs, que la idea és continuar-la fent. El meu nom és Gemma Enfedaque, soc la secretària tècnica de la Junta Consultiva de Contractació. Sabeu que la secretaria tècnica de la Junta dissenyem i gestionem les eines de licitació electrònica que es posen a disposició dels òrgans de contractació de tot Catalunya, val? Per tant, Generalitat i també àmbit local. I abans de donar inici a la presentació i a la introducció de la jornada, informar-vos d'un parell de qüestions organitzatives que probablement ja coneixeu si ja heu assistit en altres sessions que es fan amb aquesta eina. La sessió s'està gravant i es posarà a disposició tant el vídeo com els materials de les persones que intervinem, les presentacions, es posarà a disposició al web de l'Escola d'Administració Pública. Val? Ens han informat que aproximadament en uns 15 dies estaran disponibles. I d'altra banda, també en aquests formats de sessions en línia, com també probablement sabeu, no teniu opció d'activar la càmera ni l'àudio, i les consultes que ens vulgueu plantejar les heu de trametre a través d'aquesta opció de Questions and Answers, Q&A, que us apareix en aquesta icona petita a la part inferior de la pantalla. Val? En aquest apartat podeu escriure les preguntes i al final de la sessió farem un torn de preguntes. Si bé serà un torn no massa extens i per tant us avanço ja que les preguntes que o bé que quedin pendents a respondre, que quedin en el xat i estiguin no doni temps de respondre, la respondrem per correu electrònic, atès que vosaltres l'heu assenyalat en fer la inscripció i per tant el tenim. I si no, també recordar-vos que a la Secretaria Tècnica de la Junta podeu també trametre les qüestions que se us plantegen en relació amb l'ús de les eines. No confondre amb el SAU, no donem un suport de SAU, que aquestes doncs, efectivament té el seu servei propi, sinó qüestions més aviat funcionals o de dubtes. No? A banda de qüestions jurídiques, doncs, qüestions relatives a l'ús de les eines. L'adreça de la Secretaria Tècnica de la Junta on podeu trametre aquestes preguntes o les altres preguntes que us plantegen en matèria de contractació pública consta a la presentació, al final de l'última diapositiva. Val? Bé, doncs, com haureu vist en el programa de la jornada, després d'una petita introducció i contextualització de les eines de licitació electrònica que faré mateixa d'aquí un moment, posteriorment la Montse Gálvez, que és la responsable de coordinació de projectes de la Secretaria Tècnica de la Junta, farà la seva exposició, en la qual tractarà les qüestions pràctiques generals sobre les eines de licitació electrònica disponibles, val? Tant el sobre digital com l'oferta telemàtica, i farà un repàs d'una banda, les diferències principals que existeixen en aquestes dues eines, entre aquestes dues eines, i també d'alguna manera donar les indicacions per determinar en quins casos es poden fer, procedeix o és més adient fer ús d'una i l'altra. Tractarà també algunes de les consultes i dubtes més freqüents que ens traslladeu a les persones usuàries i també us farà al final un petit avenç de l'evolució de les eines de licitació electrònica en la nova plataforma de contractació pública la qual portem treballant des de la Secretaria Tècnica de la Junta conjuntament amb l'àrea TIC del Departament d'Economia portem ja un temps treballant, val? Que és aquest nou projecte, aquesta nova plataforma amb aquestes eines de licitació electrònica evolucionades que tindrem previsiblement a inicis del 2023. Val? Seguidament, la Cecília Fers, que és analista de sistemes d'informació i que porta fonamentalment el tema de sobre digital i de gestors d'expedients a la Secretaria Tècnica de la Junta, ella exposarà diversos casos pràctics relacionats amb l'eina de sobre digital. Tractarà qüestions o dubtes relacionats amb aquestes eines
Entre d'altres, per exemple, relatives doncs, a la validació de signatures electròniques en casos de que les empreses ens presentin oferta sense signar o amb una signatura no vàlida. I també farà referència a les eines de suport, al material de suport i el control de suport que teniu disponible, val? Que teniu vosaltres i que tenen les empreses. Aquesta anàlisi la fa tenint en compte les resolucions dels tribunals de recursos contractuals. Val? Doncs començo a aquesta breu introducció que us volia plantejar, que fonamentalment es focalitza en dues idees. D'una banda, un recordatori sobre la importància que esteu al dia de totes les novetats amb impacte en contractació pública i en aquest sentit recordar-vos que teniu el butlletí de notícies de la Junta a la vostra disposició per estar al cas. I en segon lloc, també posant en context la licitació electrònica amb la plataforma de serveis de contractació pública i les eines de licitació electrònica, posant aquestes eines en context com a peces del model corporatiu de contractació electrònica de Catalunya. I també, per tancar aquest context, doncs, donant-vos alguns indicadors d'ús tant de plataforma com de les eines, doncs per donar una imatge, diguem, fidel de la rellevància que tenen aquestes eines i de l'impacte del seu ús. Val? Si començo per la qüestió relativa a la importància d'estar al dia, doncs, com us deia, recordar-vos que al portal de contractació pública teniu disponible el butlletí de contractació. Són múltiples els exemples de novetats que van sorgint. Avui se'n tractaran diverses. I doncs, en el butlletí de notícies de la Junta en donem difusió. És una de les maneres que actualment tenim per posar-nos, bueno, per mantenir-vos informat i per traslladar-vos els missatges relatius a l'eina que necessitem o que considerem que heu de tenir presents. Per tant, podeu accedir, com us dic, aquí a través del carrusel directament i també podeu accedir a través d'aquest enllaç específic a l'apartat de difusió. També, si entreu al portal de contractació pública, veieu l'apartat específic de la Junta Consultiva i accedint a aquest enllaç, doncs, a banda d'aquest espai, diguem, a banda de tota la informació relativa a la Junta Consultiva, els informes, etcètera, que fem i altres serveis d'interès, doncs, també teniu l'accés al butlletí de notícies. Si accediu aquí al butlletí de notícies, podeu consultar tant les darreres notícies que s'han fet per saber doncs, quines són les últimes novetats i també podeu cercar al cercador de notícies de la Junta aquelles notícies que haguem fet fa temps i que vosaltres ens vulgueu reprendre. De les notícies fem un extracte, un resum d'allò més destacat i també posem els enllaços al document corresponent. Val? Teniu també l'opció de subscriure-vos al butlletí, de manera que, a banda de poder accedir doncs, al portal per veure aquí les novetats i per cercar, en el seu cas, les notícies que hem fet fa un temps, doncs, per rebre notícia en el correu electrònic, al vostre correu, cada vegada que fem una notícia d'interès. No és un butlletí diari, sinó que és un butlletí que només envia l'avís al correu amb aquella notícia que es faci el dia que hi hagi una novetat. No? Dintre d'aquest butlletí podeu trobar, per exemple, aquests comunicats que us comentava sobre les eines de contractació que nosaltres fem. Val? Per això volem destacar en la sessió d'avui doncs, la importància d'estar al cas d'aquests comunicats. El darrer que hem fet el mes passat, el mes d'octubre, doncs és aquest relatiu a la informació tècnica de funcionament de la plataforma i de les eines de sobre digital i d'oferta telemàtica en els casos en què hi hagin incidències tècniques en les eines, tant en casos en què hi hagi com en casos en què les empreses ens assenyalin que l'han tinguda. Val? Fonamentalment us donem la pauta per saber a qui heu de demanar la informació i també us recordem que és important que aquesta informació la inclueu en l'expedient que trametreu al Tribunal Català de Contractes. Val? Després la Cecília Fers tornarà a insistir
sobre aquesta idea. Veieu també que al juny varen fer un altre relacionat amb la nova estructura dels departaments de la Generalitat i els canvis en els perfils de contractant que aquesta nova estructura va provocar. I també l'any passat veiem, per exemple, que van fer els comunicats relatius al funcionament de la plataforma quan es va iniciar la declaració de l'estat d'alarma, a publicació d'anuncis tramitats d'emergència, també en aquell moment que se'n feien més, també relatius a les actes i les reunions a les meses, i aquí apuntar-vos ja, crec que avui a la sessió d'avui també sortirà, però recordar-vos que ja no s'han de fer, ja no són públics, no és obligatori fer públics els actes d'obertura de sobres, de cap dels tres sobres en cap dels procediments, únicament és obligatori fer-los públics en els casos en què no s'utilitzin mitjans electrònics en aquella licitació. Val? I no fer-los públics vol dir que poden ser interns, és a dir, no que no hagin de ser presencials, sinó que no és necessari ni fer-los lògicament presencials ni tampoc fer-los a través de Teams o a través d'altres eines col·laboratives, val? Sinó que aquests actes públics poden ser tots ells interns, reunions internes de les meses. Val? I més recentment també vam fer aquest relatiu a l'esborrat de la documentació de les ofertes. Val? Els teniu, com deia, tots disponibles ara mateix els teniu tots disponibles al cercador. Val? També en el butlletí de la Junta fem novetats no només relacionades amb aquests comunicats, sinó també, com us deia, qualsevol novetat normativa o jurisprudencial relacionada amb contractació electrònica. No? I, per exemple, perquè es fa una idea, assenyalar-vos que darrerament hem fet les notícies que hem fet sobre el projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat per a 2022, que preveu modificar la llei en algun extrem. També hem fet notícia dels nous llindars d'aplicació de contractes subjectes de regulació harmonitzada, que seran operatius a partir de 1 de gener 2022, també de les resolucions que va emetent el Tribunal Català de Contractes. Val? I, per últim, així a efectes del que interessa en la sessió d'avui, també fem notícia cada vegada que actualitzem les guies per la redacció de plecs, que sabeu també que teniu disponibles en el portal de contractació pública. Important assenyalar que en aquestes guies de plecs, a banda de, lògicament, contenir totes les previsions exigides per la normativa en contractació pública, també inclouen totes les clàusules relatives a les eines de licitació electrònica, totes les qüestions que s'han de tenir en compte i que s'han de recollir en plecs relacionades amb aquestes eines. Val? Per contextualitzar, per tant, aquestes eines, un cop hem vist aquest recordatori sobre la importància d'estar al dia de les novetats, més en una matèria com la nostra, que sabeu que tenim novetats molt habitualment, contextualitzar les eines dintre del que és aquest model corporatiu de contractació electrònica de la Generalitat de Catalunya. Val? Sabeu que tenim aquest model que incorpora totes les eines que veieu en pantalla esquemàticament. Tenim la part de back office, la part d'accés a les administracions públiques, on hi ha totes les eines internes d'ús dels empleats públics, no? Tant els gestors d'expedients com el propi registre públic de contractes on envieu la informació relativa als vostres contractes, com el SUMA, que és una eina específica d'agregació de demanda de la Comissió Central de Subministraments. Veiem també que totes aquestes eines estan integrades amb els altres serveis corporatius de la Generalitat, GECAT, Enòtum, etc. I tenim l'altra part de les eines, que són aquelles que tenen visibilitat cap al ciutadà, val? Que són aquelles que estan en el front office i allà on entren les empreses o els ciutadans. No? I en aquest punt és on situem les eines de les que avui parlarem, tant la plataforma de contractació pública, de serveis de contractació pública, com les eines de licitació electrònica sobre digital i oferta telemàtica. També la subhasta electrònica, que també la teniu disponible, tot i que avui no ens hi referirem pràcticament. Recordar-vos que tota aquesta informació, amb tota la informació que publiqueu a la plataforma, s'alimenta i es dona compliment a la llei de transparència. Per tant, tota aquesta informació forma part de les dades obertes que es publiquen al portal de transparència. I en aquest sentit, assenyalar-vos la importància de que tota la informació que publiqueu a la plataforma sigui
informació, documentació revisada i correcta. Val? Intentar evitar al màxim possibles errors a l'hora d'informar doncs això, les qüestions relatives a la licitació o als anuncis que doneu, de les quals doneu publicitat a través de la plataforma. I per finalitzar aquesta breu introducció, doncs, donar-vos també quatre indicadors d'ús perquè veiem doncs, això, no? L'abast i la rellevància d'aquestes eines. No? Si veiem aquí doncs, el resum global de l'activitat de 2021 a plataforma i veiem aquí la comparativa, no?, amb els valors de 2020, que són aquesta línia en vermell, doncs veiem un increment tant en el nombre de publicacions que es fan, superem amb escrets les de l'any anterior, veiem que, estem sobre les 5.000 publicacions diàries a plataforma. Val? El darrer mes d'octubre veiem que vàreu fer més de 6.200 publicacions diàries a plataforma. Pel que fa a nombre de persones que accedeixen diàriament a la plataforma, també doncs, veiem que també s'incrementen, prop de 7.000 visites cada mes. Durant el mes d'octubre, doncs, més de 7.600 visites. I pel que fa al nombre de persones que estan subscrites a les licitacions a la plataforma, doncs, també veiem un increment i veiem que tenim prop de 5.000 persones subscrites a les licitacions. Si veiem els òrgans de contractació que teniu, el perfil residenciat a la plataforma, també doncs, un increment i veiem que parlem de més de 1.900 òrgans de contractació residenciats a la plataforma. Val? I pel que fa a les dades d'ús de les eines, específicament de les eines de presentació electrònica d'oferta, les dades les tenim desagregades en dos àmbits. Ara aquí en pantalla veiem les relatives a departaments i sector públic de la Generalitat i institucions i òrgans estatutaris, val? I universitats. I aquí veiem, per tant, que les licitacions que estableixen que permeten la presentació electrònica amb l'eina de sobre digital, veiem un increment molt important en l'ús de l'eina sobre digital, també en l'oferta telemàtica i si mirem el percentatge d'expedients amb oferta electrònica, doncs constatem, ja portem mesos constatant una consolidació en l'ús generalitzat d'aquestes eines de licitació electrònica d'expedients que permeten aquesta presentació electrònica d'ofertes amb uns percentatges per sobre del 90% durant tot el 2021. Val? Per tant, donant plenament compliment a l'obligació de permetre i exigir la presentació d'ofertes a mitjans electrònics que estableix la disposició addicional 16a de la llei. Actualment, el percentatge, per tant, el tenim en un 91%, veiem aquí. I si mirem les mateixes dades per l'àmbit local i universitats i sector públic, veiem també un increment en l'ús de licitacions que permeten la presentació d'ofertes amb sobre digital, també veiem l'increment en ofertes telemàtiques i veiem doncs, que el percentatge d'expedients que permeten la presentació electrònica d'ofertes també són superiors al 90% i, per tant, doncs, aquesta consolidació de l'ús d'aquestes eines es veu tant en l'àmbit de la Generalitat com en l'àmbit local. Per tant, podem afirmar que a Catalunya complim, com deia, doncs, aquesta obligació de licitació electrònica. Pensem que aquestes dades d'activitat es tradueixen doncs, en que en l'any 2021 s'han presentat ofertes telemàtiques més de 13.500 ofertes amb l'eina de presentació telemàtica d'ofertes, més de 28.000 ofertes presentades amb sobre digital. Per tant, parlem d'eines amb un ús molt intensiu per part de moltes persones usuàries sobre molts documents i amb moltes actuacions que, com sabeu, heu de dur a terme a la plataforma, no? Amb l'increment de totes les exigències de publicitat en els perfils de contractant de la llei, no? I tot aquest ús intensiu i tot aquest volum de persones usuàries i de documents i d'actuacions, doncs, com deia, tant per l'àmbit de la Generalitat com per l'àmbit local i també per l'àmbit del sector públic, val? Per part de les empreses. Per tant, és una activitat doncs, amb molta transcendència, no? La contractació pública. Per tant, és importantíssim doncs,
coneixement i la correcta utilització d'aquestes eines. Val? I fins aquí aquesta breu presentació, aquesta introducció. Agrair-vos novament l'atenció i l'interès i passo la paraula a la Montse Galvez. Moltes gràcies, Gemma. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència, com comentava la Gemma. Permeteu-me que comparteixi la meva presentació. En aquesta part de la sessió, com ens ha avançat la Gemma, l'objectiu principal és que poder conèixer les principals diferències entre les dues eines de licitació electrònica corporatives disponibles, que són l'oferta telemàtica i l'eina de sobre digital. D'una banda, parlarem de les principals diferències funcionals i també sobre quan n'hem de fer ús, no? Quins són els criteris que hem de tenir en compte a l'hora de fer ús una o altra eina. També volia comentar-vos altres temes d'interès que, com ha avançat la Gemma, doncs consultes freqüents o recomanacions que us volem fer en determinades situacions que us aneu trobant a l'hora de fer aquestes publicacions. I, per últim, fer un avanç de l'evolució de les eines de licitació electrònica a la nova plataforma. Bé, abans d'entrar en els continguts de la sessió, jo també us volia fer un recordatori que en el portal de contractació pública teniu, a banda de molts continguts i eines de suport als gestors de contractació, també teniu disponible aquest espai de contractació electrònica en el qual trobareu la descripció del model corporatiu de contractació electrònica que ja hem vist en la Gemma. Llavors, un cop accediu a aquest espai, teniu l'opció de consultar la informació a les persones usuàries de l'administració sobre les eines de contractació electrònica. Tenim, per una banda, la plataforma de serveis de contractació pública, les eines de licitació electrònica, com hem dit, sobre digital i oferta telemàtica, i també un espai específic sobre els gestors electrònics d'expedients de contractació corporatius, que són el GEC i el TEC. També en la part de plataforma podeu trobar, perquè ja tenim ara tota la informació que es va presentar l'any passat en les sessions informatives sobre la renovació de la plataforma, podreu trobar un espai on es va publicant informació sobre com va avançant el projecte. Bé, assenyalar aquí doncs, que ja hem avançat que la plataforma té dues eines integrades perquè es puguin presentar les ofertes i les sol·licituds de participació amb els mitjans electrònics per tot tipus de procediment. A més, aquestes eines garanteixen tots els requeriments funcionals i tècnics que estableix la normativa de contractes. Doncs ja, com hem comentat, tenim per una banda l'oferta telemàtica i per altra l'eina de sobre digital. L'eina d'oferta telemàtica ens permet fer la presentació electrònica de les ofertes en determinats procediments en els que no és necessari que la documentació de l'oferta vagi separada en sobres. En canvi, doncs, l'eina de sobre digital és la solució ensobrada per a la presentació de les ofertes. Més endavant ja entrarem en una miqueta més de detall en ambdues eines. Per posar una mica en context aquesta part de la sessió, recordar que l'eina d'oferta telemàtica es va posar en funcionament dins de la plataforma l'any 2009. Realment, en aquell moment hi va haver molt poc ús, tant per part dels òrgans de contractació, i després, quan alguns es van atrevir d'alguna manera a fer les licitacions configurant aquesta tipologia de presentació d'ofertes, les empreses tampoc no van respondre en el seu ús. Ara també comentar que posteriorment a l'incorporació de l'eina de presentació telemàtica, l'any 2012 es va posar en funcionament una primera versió del sobre digital. Ja més endavant, amb les previsions de les directives del 2018, es va considerar convenient evolucionar-lo cap a la versió que tenim actualment, que, com recordeu, es va posar en funcionament l'any 2017 en un pilot tutelat.
Com vam vist amb la Gemma i amb l'entrada en vigor de la llei de contractes del sector públic a partir del 9 de març de 2018, s'ha començat a fer un ús intensiu de les eines de licitació electrònica i ja heu vist aquests indicadors que ens situen per sobre del 90%. D'acord? Com he comentat, les eines de licitació electrònica tenen tots els requeriments funcionals i tècnics que garanteixen la seguretat, la integritat i la confidencialitat de la informació i de la documentació que es presenta. Recordar-vos que la transmissió d'aquesta documentació i informació es fa mitjançant un canal securitzat i, addicionalment, en el cas de sobre digital, s'incorpora el xifrat de l'oferta, que recordeu que es fa en origen, en les estacions de treball de les empreses que presenten l'oferta. D'acord? Aquesta paraula clau el que fa és afegir una segona capa de seguretat sobre el canal securitzat. També recordar que les ofertes es custodien en repositori segur i que no es podran accedir fins a la data i hora que s'hagi establert en la configuració de la licitació i només podran accedir les persones autoritzades. Recordar que en el cas de sobre digital, quan dissenyem la licitació, definim els custodis que hauran d'aplicar les credencials i establim el quòrum mínim per accedir a les proposicions. I en el cas de l'eina d'oferta telemàtica, és la persona usuària amb el rol d'administrador del perfil la qui atorga els privilegis d'accés a les ofertes electròniques de les altres persones usuàries que han de gestionar-les. D'acord? Com a característiques tècniques, sí que us volia esmentar que està integrada amb el registre d'entrada i sortida, tant amb Cercat com el MUX. Això ens permet determinar amb precisió l'hora i la data de recepció de les ofertes. Com hem comentat, la documentació es custodia a la caixa forta que té alertes automàtiques en el cas d'accés indegut. També ens permet, les característiques tècniques de les eines ens permeten tenir tota la traçabilitat de tot el procés des de l'enviament fins a l'obertura i la descàrrega de les ofertes i tècnicament es disposa d'una sonda de disponibilitat que emet alertes en cas de tall del servei. En cas d'incidència, com us ha començat a parlar la Gemma i després veurem amb més detall amb la Cecília, ja ha establert un protocol d'actuacions i les incidències queden informades en el registre d'incidències de la plataforma de serveis de contractació pública, que és consultable des de la part pública del portal de la plataforma. Bé, abans d'entrar en els casos d'ús, voldria fer un repàs de les diferències principals entre una i altra eina que tenim actualment. O sigui, això és una foto que tenim en aquest moment i com ja hem comentat, dins de la transformació de la plataforma hi haurà també una evolució de les eines de licitació electrònica. En la fase de disseny de licitació hem de tenir en compte que, com hem comentat, l'eina d'oferta telemàtica ens permet fer la presentació electrònica de les ofertes en els procediments en els que no és necessari que la documentació vagi separada en sobres. D'acord? Aquesta solució fa que no requereixi en aquests moments configuració. També ens permet fer un disseny de la licitació amb lots i també contempla la possibilitat de fer fases de negociació. L'eina de sobre digital, com hem comentat, és la solució ensobrada per a la presentació electrònica d'ofertes, que sí que ens requereix una configuració dels sobres, de les meses i custodis i de les dates d'obertura. Recordar que en aquest moment tenim una solució provisional per al sobre únic amb lots i que no està disponible la licitació en fases que, com veurem una mica més endavant d'aquesta part de la sessió, fem una sèrie de recomanacions per poder dur-les a terme. En ambdós casos es fa la publicació de l'anunci a la plataforma i quan les empreses accedeixen a la licitació sobre la qual tenen interès en presentar l'oferta, en el cas de l'eina d'oferta telemàtica, han d'emplenar un formulari i el que han de fer és adjuntar documents en el que almenys un ha d'anar assignat i fer l'enviament de l'oferta. Recordar aquí que l'oferta telemàtica té una validació que és que només permet presentar una oferta per NIF. Això ho parlarem una mica més endavant. D'acord? I l'empresa, en tot cas, es pot descarregar el justificant de la presentació. La part de sobre digital, l'empresa té un espai per a la preparació de les ofertes en la que pot iniciar la seva
la pujada de documents i reprendre-la en un altre moment. Recordar que també l'empresa ha d'anar complementant les documentacions que vosaltres heu dissenyat en els sobres i que té el xifrat addicional de la paraula clau, que per poder presentar l'oferta han de descarregar-se i signar el resum i enviar-lo signat, i en aquest cas l'eina de sobre digital no impedeix l'enviament de més d'una oferta per NIF. En l'eina de sobre digital també l'oferta es pot descarregar el justificant de la presentació. Ara, en dos casos, com hem vist, viatgen, la documentació viatja per aquest canal segur d'enviament i es custodia en la caixa forta virtual, i quan arriba la data d'obertura, en el cas de la presentació telemàtica, un cop ha arribat la data de finalització del termini de presentació d'ofertes, ja es pot procedir a la descàrrega de les ofertes i recordar, com hem dit abans, que són les persones usuàries autoritzades les que hi poden accedir i que us podeu descarregar els justificants corresponents. En el cas del sobre digital, actualment cal esperar les 24 hores següents a la data de finalització del termini de presentació de les ofertes per poder obrir els sobres. Recordar que cal l'aplicació de credencials per part dels custodis i que l'empresa prèviament ha d'haver introduït la paraula clau, i també us podeu descarregar els justificants corresponents. En el cas de sobre, com després ens comentarà la Cecília, dins de l'espai d'obertura teniu una sèrie d'eines que us faciliten la gestió de tota la part aquesta de les ofertes. En el moment del requeriment de documentació, recordar que la part d'oferta telemàtica, l'eina en aquests moments valida que cal enviar sí o sí un document. És a dir, que si vosaltres obriu un requeriment i l'empresa no envia cap document, queda bloquejat i ja no es pot tornar a obrir un període d'enviament de documentació. D'acord? En canvi, l'eina de sobre digital sí que permet enviar o deixar d'enviar i no contempla aquesta validació. D'acord? Bé, doncs arribem ja una mica en el quid de la qüestió, no? De quan hem de fer ús d'una o altra eina. Doncs en els procediments d'adjudicació on s'utilitza un sol tipus de criteri, és a dir, que podem preveure que els documents de l'oferta poden anar tots junts, podem fer ús de l'oferta telemàtica. En el cas de l'oferta telemàtica hem de tenir en compte que la descàrrega de les ofertes es fa en un moment únic. D'acord? En canvi, en el sobre digital, que farem ús en aquells procediments on s'utilitzin dos criteris i els documents que componen l'oferta han d'anar en sobres diferents, s'hauran d'anar obrint i valorant en els moments que vosaltres hagueu anat configurant. Respecte a aquesta possibilitat, la recomanació és que en els casos que en els documents de les ofertes poden anar tots junts, el més idoni és utilitzar l'eina d'oferta telemàtica perquè és molt més simple i molt més senzilla, tant per vosaltres, que ara ho veurem en el moment de dissenyar la licitació, com també com per a les empreses licitadores a l'hora de presentar l'oferta. Llavors, en resum, un tipus de criteri, presentació telemàtica, dos tipus de criteri, sobre digital. D'acord? Com us deia, com fem aquest disseny de la licitació? Això segur que ho sabeu de memòria. A la pestanya de les dades bàsiques, quan obrim un nou espai de licitació, teniu la possibilitat de marcar una o altra opció. Recordar que ja la mateixa eina us ho diu, que en el cas de sobre digital requereix una configuració de sobres. D'acord? Recordar també aquí que per defecte s'habilita una adreça de correu electrònic on es rebran els avisos de l'arribada de noves ofertes, i aquest per defecte és el de la persona que està dissenyant, que està introduint les dades en la licitació, però és editable i el podeu canviar en qualsevol moment. D'acord? Com dèiem, en el cas de sobre digital, un cop accedim a l'anunci de licitació, emplenem les dades, pugem els documents, amb les dades ja totes les dades obligatòries informades, perquè el que hem de fer primer és desar la licitació, i si no tenim les dades emplenades no ens deixarà
passa a gestionar la gestió de la licitació electrònica, doncs, com deia, un cop ja teniu les dades i els documents obligatoris informats, podeu accedir a aquest botó de gestionar la licitació electrònica que obre una nova pestanya en el navegador on accedireu a la configuració de la licitació electrònica. Què veuen les empreses? Doncs vosaltres, un cop heu fet el disseny de la licitació, heu fet la configuració i heu publicat, en el cas de l'oferta telemàtica, accediran en aquest botó on poden descarregar-se la informació per presentar l'oferta i poden accedir al formulari de presentació que hem comentat abans. És a dir, de cara a les empreses, la presentació telemàtica, quan cliquen en aquest botó, el que fa és obrir el formulari on poden emplenar les dades i pujar els documents. I, en canvi, en la part de sobre digital, quan cliquen en el botó d'Elcita, a banda de també poder accedir als materials d'ajuda de l'eina de sobre digital, el que es fa és l'acció d'emplenar el formulari d'inscripció de l'oferta. Amb aquest formulari, el que es fa és que les empreses rebran un correu mitjançant el qual poden activar l'oferta. Llavors, un cop tenen l'oferta activada, ja tenen a la seva disposició tot aquest espai que hem comentat per a la preparació de la documentació que compondrà l'oferta. Tot aquest procés acaba amb la presentació de les ofertes i amb l'obtenció del justificant de presentació. D'acord? Bé, un cop hem vist una mica les principals diferències entre una i altra eina, voldríem també assenyalar aquells procediments en els que podem fer ús de l'oferta telemàtica, perquè, tal com hem comentat, no requereix la separació de l'oferta en diferents obres. D'acord? Esmentar els oberts simplificats abreujats, determinats oberts simplificats, determinats basats en acord marc, determinats específics de sistema dinàmic, també determinats negociats sense publicitat, també contractes menors, com ja comentarem més endavant, i determinats procediments segons instruccions internes. D'acord? En els procediments oberts simplificats abreujats es pot fer ús de l'eina de presentació telemàtica si, tal com preveu la llei, els criteris d'adjudicació són quantificables mitjançant fórmules. La llei estableix expressament que no es podrà accedir a la documentació presentada abans de la finalització del termini de presentació d'ofertes. I fer el recordatori aquí que en l'eina d'oferta telemàtica es va implementar expressament aquesta validació per poder donar cobertura a aquests requeriments de la llei. També es pot indicar que l'última publicació es faci en la fase d'adjudicació, ja que la llei estableix que no és necessària la signatura d'un contracte, sinó que únicament cal la signatura d'acceptació de la resolució d'adjudicació per part del contractista. Per tant, podem donar compliment a aquest precepte publicant en la fase d'adjudicació la resolució d'adjudicació amb la signatura d'acceptació. En el procediment obert simplificat, d'acord amb el que preveu la llei, es pot fer ús de l'eina d'oferta telemàtica en aquells supòsits en els que els criteris d'adjudicació no depenguin d'un judici de valor. També hem comentat que podem fer ús de l'oferta telemàtica en determinats basats d'acord marc i específics de sistema dinàmic d'adquisició. Recordar que també teniu disponible la funcionalitat d'accés exclusiu per fer les invitacions a les empreses de l'acord marc i a les empreses que han estat admeses al sistema dinàmic. Recordar que aquesta funcionalitat ens permet obtenir tota la funcionalitat d'un anunci de licitació, però no es fa visible en el portal. És a dir, que es genera una URL específica perquè vosaltres pugueu enviar als òrgans de contractació que s'han de convidar i teniu a la disposició vostra i de les empreses tota la funcionalitat com si fos una publicació oberta a plataforma. D'acord? En aquests casos, recordar que la llei estableix que els contractes específics en el marc del sistema dinàmic i els basats en acord marc es perfeccionen amb l'adjudicació. Al publicar l'adjudicació a la plataforma, recordeu que teniu l'opció d'indicar què és la darrera fase de l'expedient.
També la llei estableix que aquesta publicació de l'adjudicació es farà trimestralment dins els 30 dies a la fi de cada trimestre. I a la plataforma teniu la possibilitat de fer-ho de manera agregada. Us podeu descarregar la plantilla des de l'eina de gestió. D'acord? Al seleccionar aquesta opció, es publicarà directament l'adjudicació. També hem comentat que podem fer ús de l'oferta telemàtica en determinats procediments negociats sense publicitat. Recordar novament que disposeu de la funcionalitat d'accés exclusiu i que l'oferta telemàtica disposa també de la possibilitat de fer fases de negociació. Com us deia abans, també fer aquí l'incís, no? Que els òrgans de contractació podeu publicar també la licitació d'un contracte menor a la plataforma, o bé perquè voleu incrementar la concurrència o de vegades hi ha òrgans de contractació que no saben ben bé a quines empreses adreçar-se, d'acord? Heu de tenir en compte, llavors, que heu de passar els passos de la publicació de contractes no menors i que també podeu indicar que la darrera l'adjudicació és la darrera fase de la publicació. En el cas de publicació agregada, fer recordatori que teniu també l'espai per poder-les publicar en un Excel que es podeu descarregar o bé podeu vosaltres adjuntar a la vostra plantilla, però en el cas de publicació d'adjudicacions de contractes menors de manera individual no s'han d'incloure dins la publicació agregada perquè el cercador de la plataforma, que és, podríem dir, com tipus Google, faria la cerca també dins les fileres del document Excel i la informació estaria duplicada. També, a banda d'aquests supòsits específics que veiem que per la definició podem utilitzar l'eina de telemàtica, de presentació telemàtica, podem fer ús d'aquesta eina en aquells casos en el que encara no tenim disponible la solució definitiva de sobre digital, com ara són els procediments restringits, diàleg competitiu, licitació amb negociació, també el negociat sense publicitat i l'especificitat del sistema dinàmic de adquisició que ho veurem ara tot seguit, d'acord? L'opció de licitar un procediment restringit, un diàleg competitiu o licitació amb negociació actualment es troba en construcció. Llavors, temporalment, per licitar aquests procediments amb mitjans electrònics, fem la recomanació de fer la publicació, diguéssim, en dues fases. D'una banda, en una primera fase, publicar un anunci en el vostre perfil indicant l'opció de presentació telemàtica, aquest podríem anomenar que és l'espai de virtual de licitació 1, on les empreses podran enviar les seves sol·licituds de participació i un cop les empreses interessades presenten la sol·licitud i si cal podeu fer més rondes també amb aquesta opció, llavors aquesta segona fase que us comentava, ja un cop heu fet la selecció d'empreses, s'hauria de publicar un altre anunci de licitació, o sigui, un nou espai virtual, crear un nou anunci, en aquest cas en mode exclusiu, de manera que no sigui visible per tothom, sinó que s'utilitzarà com a canal de recepció de les ofertes i podreu enviar aquesta URL d'accés exclusiu que hem comentat abans a les empreses seleccionades, a les que voleu convidar a presentar l'oferta a través de l'eina de sobre digital. Com deia, aquest segon espai és únicament el canal de recepció de les ofertes, d'acord? I no s'ha de fer visible a la plataforma. En canvi, s'ha de tenir en compte que, clar, l'eina de sobre digital, com ja sabeu, requereix que la configuració del sobre sigui obligatòria, que en aquest cas no caldria perquè ja us han presentat la documentació en la fase de sol·licitud de participació, i podeu indicar que no cal adjuntar cap documentació. També serà requeriment obligatori fer l'obertura d'aquest sobre A encara que no hi hagi contingut. D'acord? Llavors, un cop ja heu obert els sobres i heu valorat les ofertes, en aquest espai virtual de licitació 2 ja, diguéssim, queda en mode d'accés exclusiu i l'adjudicació del contracte l'haureu de publicar en l'espai virtual 1. És a dir, el que hem obert en publicar l'anunci de licitació per fer la recepció de les sol·licituds de participació, que és un anunci que està visible en el portal, i caldrà que utilitzem
el tauler o l'apartat d'observacions per fer una publicitat a aquesta situació. Els informes d'avaluació de les ofertes i la resta de documentació que hagueu de publicar, recordar que ho heu de fer en el tauler d'aquest espai virtual número 1. D'acord? Després, com veurem més endavant, veurem que en la transformació o en l'evolució de les eines de licitació electrònica tindrem una solució específica per a aquest tipus de procediments en fases amb la possibilitat de configurar eines diferents per a cada nova fase. És a dir, podríem començar amb telemàtica i podem continuar amb sobre digital o novament amb telemàtica. D'acord? També hem dit doncs, que podem fer ús de la presentació de l'eina de presentació telemàtica en el negociat sense publicitat, que com ja hem vist abans, incorpora la funcionalitat per fer les fases de negociació. Respecte al sistema dinàmic d'adquisició, és a dir, dins dels sistemes de racionalització, podem donar publicitat al sistema dinàmic. En aquest cas, té una sèrie d'especificitats en les que, d'una banda, només ens permetrà seleccionar el procediment restringit d'acord amb les normes que estableix la llei de contractes. Recordar que el termini de presentació d'ofertes que s'ha d'indicar és el de tota la durada del sistema dinàmic. I, en aquest cas, sí o sí, s'ha d'habilitar la presentació telemàtica d'ofertes per tal que es puguin anar obrint i valorant les ofertes a mesura que es van rebent. Això amb el sobre digital ja sabeu que no es pot fer perquè heu d'anar informant les dates d'obertura corresponents, d'acord? També recomanar-vos, per tal que aquest sistema dinàmic estigui accessible i visible durant tota la seva durada, que publiqueu un enllaç d'aquest anunci en la pàgina principal del perfil del contractant, d'acord? En la nova plataforma ja es preveurà una solució més definitiva per poder donar visibilitat a aquest sistema dinàmic. A part de temes de la configuració amb una o altra eina, també volíem comentar-vos altres tipus altres temes d'interès que ens aneu reportant i anem rebent consultes, com ara, per exemple, la possibilitat de suprimir o modificar les ofertes mitjançant la presentació telemàtica. Doncs, com hem comentat abans, l'eina de presentació telemàtica, que ja recordeu que és una eina que és antiga, que és de l'any 2009, en aquell moment es va considerar incorporar aquesta validació i no permet la presentació de més d'una oferta amb un mateix NIF. Quan les empreses volen fer la presentació, els surt aquest missatge avisant que hi ha una oferta presentada amb aquest NIF. La proposta de solució és que es pugui presentar una oferta amb un DNI electrònic i que l'empresa us faci la comunicació fefaent de que l'última oferta que han presentat substitueix a les anteriors. D'acord? Sempre per això sou vosaltres, com a òrgan de contractació o la mesa, la que decideix i valora respecte a aquesta nova oferta el que voleu fer. D'acord? Un altre tema que us volíem comentar és els supòsits en què un procediment obert simplificat s'han previst lots, perquè ara mateix no tenim la solució definitiva que ens permet donar compliment estricte al que diu la llei. Per tant, ens trobem que perquè un sobre A, que és comú a tots els lots, no ens pugui arribar a condicionar l'obertura de les ofertes d'algun altre lot, per exemple, si ens interposen recurs en un dels altres lots, si els criteris d'adjudicació depenen d'un judici de valor, recomanem configurar tres sobres. I en el sobre A, que és comú a tots els lots, allà podeu incorporar la plantilla de declaració responsable que han de presentar les empreses per als diferents lots. També en aquest cas es recomana configurar l'obertura del sobre que conté l'oferta avaluable mitjançant criteris sotmesos a un judici de valor a partir de l'obertura del sobre anterior. En el cas de que els criteris d'adjudicació en aquest procediment obert simplificat, els criteris d'adjudicació siguin quantificables mitjançant fórmules, es recomana la mateixa opció, però configurant dos sobres i també establir l'obertura simultània del sobre A amb el sobre que contingui l'oferta avaluable mitjançant fórmules.
Aquesta recomanació la teniu recollida tant en el document de preguntes freqüents que teniu disponible en l'espai d'ajuda sobre digital, que després us comentarà més extensament la Cecília, i també en la guia de redacció de plecs. D'acord? Actualment doncs, ja s'està treballant en una solució que permeti aquesta configuració del sobre A també de manera separada per lots i, per tant, facilitar el compliment del literal de l'article 159 de la llei respecte a la tramitació dels expedients amb lots. D'acord? També recordar un altre tema que us volem comentar és que en el cas que hi hagi configuració dels sobres en el que hagueu de marcar documentació obligatòria, només fer-ho en el cas si ho és per totes les empreses licitadores, ja que això pot generar confusió a la resta de les empreses. D'acord? També tenim, respecte a la funcionalitat de sobre única amb lots, que quan hem vist una mica la foto de diferències d'una i altra eina, ja hem dit que actualment amb sobre digital no està disponible. Si teniu necessitat de fer aquesta configuració, teniu tant a les fax com els avisos de l'eina de gestió, com heu de procedir. Tenim, d'una banda, si realment no heu la presentació d'oferta no s'ha de fer separant els documents, recomanar fer l'ús de l'eina de presentació telemàtica, que sí que preveu, com hem vist, la configuració per diversos lots. I si realment no es pot fer servir l'eina de presentació telemàtica perquè heu de configurar sobres, d'una banda, heu d'obrir Ticket al SAU o bé en el suport de Consorci AOC, en el cas d'administració local o universitats, i sol·licitar que us tornin per aquell expedient exclusiu la configuració antiga de sobre digital que, de manera excepcional, us permetrà fer la tramitació d'aquest expedient amb lots. D'acord? Heu de tenir en compte a l'hora de configurar que la data de l'obertura del sobre únic ha de ser una data concreta. No heu d'indicar 24 hores després de la finalització del termini. Heu de configurar un document únic com a plantilla per als diferents lots i heu d'avisar les empreses licitadores que us indiquin en el nom del fitxer a quin lot correspon, d'acord? Si teniu qualsevol dubte respecte d'aquesta configuració, doncs, com ha comentat la Gemma, ens passeu la consulta per correu electrònic i potser podrem detallar una miqueta més el cas concret en el que es trobeu, d'acord? Un altre tema és dels temes recurrents que ens trobem, són els lots, no? La gestió de lots a la plataforma en moments diferents. Sabeu que actualment no es pot fer de manera separada, és a dir, que qualsevol acció es fa sobretot l'expedient. Amb la renovació de la plataforma ja s'aborda la transformació de l'estructura del model de dades actual, que ens permetrà abordar aquestes necessitats que s'han anat detectant doncs, al llarg del funcionament de la plataforma i les millores que amb l'estructura aquesta actual no s'han pogut fer. I una d'aquestes novetats que tindrem serà la possibilitat de fer publicacions sobre els lots en moments diferents de la tramitació. Mentre no estigui en funcionament aquesta solució, tenim aquesta limitació i anem resolent els casos en funció de les diferents casuístiques que es van produint. Això ens passa tant a la fase d'adjudicació com de formalització. Llavors, en el cas de dubte, millor us poseu en contacte amb nosaltres i podem comentar quina és la solució de contingència millor. D'acord? Per exemple, en el cas d'una adjudicació en què hi ha un o diversos lots que no es poden adjudicar en el mateix moment, la recomanació és publicar igualment l'adjudicació dels lots i en el lot que no es pugui adjudicar, fer indicar aquest supòsit. El problema és que l'eina ens demana una sèrie de camps obligatoris, com ara la data d'adjudicació del contracte i les dades de l'empresa adjudicatària, que encara no les podem informar. Hem de fer una ficció i, quan el lot ja es pugui adjudicar, fer una esmena sobre aquesta primera publicació de l'adjudicació i ja publicar les dades correctes. També ens trobem amb alguna consulta quan s'han d'adjudicar l'expedient en diversos lots i un dels lots no s'adjudicarà perquè ja no hi ha demanda, no? Per aquestes raons internes. Recordar que la plataforma permet informar l'adjudicació com un lot ha quedat desert, però no es pot informar a nivell de lot la decisió de no adjudicar.
D'acord? Aquesta decisió de no adjudicar o no subscriure un contracte es troba dins de la funció d'anul·lació i només permet fer-ho sobre tot l'expedient, no sobre cadascun dels lots. Com a solució de contingència, doncs, caldria deixar les dades de l'adjudicació buides o amb alguna ficció i publicar l'avís que el lot no s'adjudica per aquest motiu, doncs, de que no hi ha demanda o perquè es consideri. D'acord? També ens trobem amb aquest supòsit en la fase de formalització. Hem de formalitzar un expedient en diversos lots i un o diversos no es poden formalitzar en el mateix moment, per exemple, per la interposició d'un recurs. No? Doncs, una opció que us recomanem és fer l'esmena, però com us deia, aquestes opcions jo crec que és millor determinar-les en funció del supòsit. Us les deixo plantejades, però en cas de dubte ho podem comentar. Doncs fer l'esmena en la fase d'adjudicació respecte dels lots que han estat objecte de recurs i afegir, en els camps que són obligatoris, doncs afegir la referència a que s'ha suspès el lot, d'acord? I en els camps que veieu que us demana de manera obligatòria i no podeu emplenar, podeu posar que no aplica o similar. Després heu de publicar la formalització en un espai virtual de licitació quan els lots objecte de recurs ja tinguin referència de la suspensió. Això ens obligarà a informar la data de formalització, però la resta de lots quedaran formalitzats correctament. Sobretot, donat que és una situació, una solució de contingència, com més pugueu informar d'aquest supòsit, millor. Doncs recordeu que teniu un apartat d'observacions sempre disponible en tota la vida de l'expedient i la publicació d'avisos en el tauler. D'acord? Això què passarà? Doncs que ens obligarà a publicar la formalització dels lots objecte de recurs en un espai virtual diferenciat. I el problema és que la plataforma no permet publicar com a primera fase la formalització i haureu de tornar a publicar de nou la fase d'adjudicació. Com a segona opció, també podeu publicar la formalització dels lots correctes en un espai virtual nou, que, com he comentat, implicaria haver de tornar a publicar l'adjudicació i els lots objecte de recurs queden a l'espera de la resolució del tribunal. Igualment, en aquest cas caldria fer una esmena en la fase d'adjudicació per poder publicar els lots correctes on s'hauria d'indicar i vincular amb l'espai de licitació que hem fet la primera publicació. D'acord? Doncs també us volia comentar un exemple que ens hem, la Comissió Central de Subministraments s'ha trobat amb aquesta problemàtica de la impossibilitat de gestionar els lots en moments diferents. En l'acord marc per al subministrament del material de Covid, en el que justament era un expedient molt gran, amb 13 lots, es van trobar que en la fase d'adjudicació no podien adjudicar dos lots perquè l'empresa no va presentar la documentació requerida i van haver de requerir a l'empresa següent amb tota la consegüent dilatació dels terminis. Per l'objecte d'aquest acord marc i l'urgència i de la situació d'emergència d'aquell moment, el que va fer és publicar l'adjudicació indicant en els lots que no estaven adjudicats, com veieu aquí, doncs que estaven pendent d'adjudicar, i un cop ja l'empresa va presentar, l'empresa adjudicatària dels lots que no es van poder adjudicar, va presentar la documentació, es va publicar una esmena amb l'adjudicació dels dos lots pendents. En aquest mateix expedient es van trobar també a la fase de formalització novament amb aquesta problemàtica de no poder gestionar els lots en moments diferents. En concret, es van interposar recurs contra dos lots d'aquests 13 i hi havia la necessitat de formalitzar aquests 11 lots restants. No? En aquest cas, donada el volum d'aquest expedient, vam estar parlant amb els companys de la comissió i ells van determinar que la solució que els solventava més aquesta situació era publicar avisos al tauler i amb el sentit d'avisar de la publicació de la formalització i van publicar els contractes en la fase d'adjudicació. Un cop es va resoldre el recurs dels dos lots i es va poder continuar amb la tramitació,
es va publicar en la fase de formalització amb tots els lots formalitzats, d'acord? Com us deia, són situacions específiques i depèn molt de la casuística en la que us trobeu, podem optar per una o altra opció. També recordar que la plataforma no permet fer esmenes de fases anteriors ni retrotraure accions. Això suposa que per tal de poder donar solució a determinats supòsits en el que es podeu trobar, ja en la fase de formalització, la recomanació és publicar la nova adjudicació en un nou espai virtual amb el mateix codi d'expedient, però recordeu que heu de posar un punt perquè l'admeti l'eina, perquè no és possible donar d'alta dos codis d'expedient iguals, i vincular-los en l'apartat d'observacions i en el tauler d'avisos, com he comentat abans. Com més informació pugueu facilitar, doncs millor. Aquest exemple que us he posat concretament va ser un supòsit en el que va haver resolució del contracte per mutu acord. En la nova plataforma ja s'ha previst que es puguin esmenar fases anteriors i es podran retrotraure actuacions també. Quan ens trobem en el supòsit en què heu d'enviar les invitacions a les empreses o bé cal obrir requeriment d'esmenes, aclariments o de documentació acreditativa, recordeu que les eines generen un correu electrònic amb l'enllaç per enviar la documentació. En el cas de la presentació telemàtica, tornar a recordar que cal que s'enviï un document per poder fer després una altra sol·licitud o continuar amb el procediment. I en el cas de l'eina de sobre digital, l'empresa haurà d'introduir una de les paraules clau de qualsevol de les que hagi fet servir per qualsevol dels sobres de la licitació. En tot cas, també recordar que aquests enviaments cal acompanyar-los de la notificació electrònica corresponent, que recordeu que teniu integrada dins del perfil del contractant l'eina de Notum, l'eina corporativa, per tal que la notificació a l'empresa licitadora sigui fefaent i produeixi efectes jurídics. Un altre tema a comentar, anuncis publicats amb errors, o bé en la configuració del nombre de sobres o bé del nombre de lots. En aquest cas, no hi ha possibilitat de fer esmena. Cal anul·lar l'anunci i publicar-ne un de nou, obrint un nou termini de presentació d'ofertes. Per tal que el segon anunci pugui fer referència a l'anunci anul·lat, recomanem. Doncs també donem temps a la Montse perquè es torni a connectar, perquè jo veig que s'ha quedat... Primer no la sentíem, no? S'ha quedat congelada i després ha sortit. Jo crec que ha hagut tenir un problema de connexió. Aleshores, entretant, si us sembla, jo aprofito per anar responent alguna pregunta que ja anava veient pel xat. En primer lloc, la Martina, no? del Teatre Lliure, preguntava quin és l'argument legal perquè ja no s'han de fer públics els actes d'obertura. Bé, doncs la llei. L'article 157 ja estableix que l'acte públic de l'acte d'obertura de la part de l'oferta econòmica... perdoneu, que veig que no tinc el vídeo activat. Bueno, la part de l'oferta econòmica s'ha de fer... l'obertura s'ha de fer amb acte públic sempre que no s'utilitzin mitjans electrònics en la licitació. Per tant, com ara la regla general és l'utilització de mitjans electrònics, sempre que utilitzem mitjans electrònics no caldrà fer-la. I l'única previsió que hi havia amb la llei sobre actes públics es contenia en l'article 159 en relació amb els procediments simplificats i amb una de les darreres modificacions de la llei doncs es va... Hola, Montse, veig que estàs aquí una altra vegada. Dic que una de les modificacions de la llei es va suprimir l'obligatorietat dels actes públics també en el simplificat. Val? Per tant, d'acord amb tal com està la llei ara, l'article 157 en relació amb el 159, cap dels actes d'obertura de sobres en els procediments de contractació en els que s'utilitzi mitjans electrònics és obligatori fer-lo públic. Val? I acabo la segona pregunta, Montse, i et passo la paraula. Sí, has tingut un problema, no? Ja ho hem vist. És que he perdut la connexió, disculpeu. Sí, primer. Si podeu indicar més o menys on m'he quedat, perquè no... Bueno, quan acabis tu, parlem. Val, no, només volia dir... Feia una pregunta en relació amb els actes públics i l'argument legal i ja l'he aclarit la redacció. També dir-vos que un dels comunicats als que m'he fet referència en la presentació
al·ludeixen justament a aquest caràcter intern de tots els actes i fan referència també a aquestes modificacions legals. Per tant, qui vulgui consultar-ho, doncs el teniu en el butlletí, en el cercador de notícies, el butlletí de la Junta. I el Jordi ens diu que per què no traiem el TIC de l'opció de que l'acte sigui públic, doncs perquè hi ha persones que, malgrat no ser obligatoris, continuen volent-los fer públics. Val? Per tant, per això hem mantingut aquesta possibilitat. Et cedeixo la paraula, Montse, si vols tornar perfecte, a presentar. Perfecte, comparteixo la pantalla. Sí, perfecte. Que són i 40 ja i no m'entretindré molt per poder fer una breu pausa abans que comenci la Cecília. Vale. I disculpeu, no sé si ha hagut un problema amb la connexió. Gràcies. Vale. Més o menys estava explicant el tema de les invitacions. Tindreu la presentació, si teniu qualsevol dubte, ara per no tirar enrere, en tot cas ho comentem i ens posem en contacte amb nosaltres, d'acord? Deia que en el cas de les invitacions i requeriments d'esmenes i aclariments requereix que a banda del correu que s'envia des de l'eina feu un ús de la notificació electrònica per acreditar la fefaença de la recepció de les empreses, d'acord? Que respecte als anuncis publicats amb errors en la configuració del nombre de sobres o nombre de lots, no tenim l'opció d'esmenar, sinó que haureu de fer una nova publicació i indicar aquesta situació en el nou anunci. Respecte dels documents que contenen dades de caràcter personal que encara doncs, ens trobem en algun cas, recordar que la plataforma no permet eliminar els documents, sinó que cal fer una actuació tècnica per part del servei de suport i que haureu de publicar el document sense les dades personals via esmena, d'acord? Estàvem dient que respecte als elements de racionalització de la contractació, recordar per tal de que garantir les qualitats de les dades publicades, que els acords marc i els sistemes dinàmics teniu el selector en el sistema de racionalització, i que quan heu de publicar basats en acord marc i específics de sistema dinàmic, heu de seleccionar-los en el desplegable de procediment d'adjudicació. En la nova plataforma s'ha tingut ja en compte un nou disseny per tal d'evitar aquests errors. D'acord? Finalment, en aquest punt, he indicat que, com ja sabeu, l'entrada en vigor de la llei de contractes va ampliar considerablement les obligacions de publicitat en el perfil del contractant, tant en nombre de dades com el de documents. I per donar compliment a aquestes obligacions que establia la llei, al seu dia es van adoptar solucions provisionals amb les funcionalitats disponibles. Aquestes solucions estan recollides en el document de recomanacions que teniu disponible en l'apartat d'ajuda de l'eina de gestió. Ara, amb la nova plataforma, doncs ja s'incorporaran aquestes solucions definitives, millorant la visualització dels camps dels anuncis previstos a l'annex 3, s'implementarà la solució definitiva de la fase d'execució. També, com hem comentat, la publicació i gestió dels blocs en moments diferents de la tramitació. Tot el bloc dels camps s'incorporarà en el servei web d'integració per a aquests sistemes que hi tenim integrats. Es millorarà la traçabilitat de les accions que es duen a terme des de la plataforma i s'abordarà també la millora de cerques, especialment en l'eina de gestió. Bé, ja per finalitzar, doncs, aquest abans de l'evolució de les eines de licitació electrònica, que conjuntament amb la transformació de la nova plataforma s'ha iniciat aquesta línia de treball que està vinculada a la sortida de producció de l'eina de publicacions. Recordeu que en aquests moments l'eina de gestió de l'eina de presentació telemàtica està gestiona des de l'eina de gestió, o sigui, com el sobre ja es va desvincular de l'eina de gestió ja l'any passat, l'eina de gestió telemàtica encara està dins de l'eina de gestió i amb la transformació de la plataforma cal d'alguna manera desvincular aquesta eina des de l'eina de gestió. La transformació tècnica consisteix en la unificació en una sola eina, o sigui, tècnicament es tractarà d'una sola eina i es faran les adaptacions en l'eina de sobre digital per incorporar la funcionalitat de presentació telemàtica d'ofertes, és a dir, que podríem parlar del sobre sense xifrar, d'acord? A part d'aquesta transformació tècnica, també dins de la transformació de les eines de licitació electrònica s'aborda la transformació funcional amb una homogeneïtzació del funcionament,
es construiran solucions específiques i definitives per donar solució a tots aquests temes que hem anat veient, que ara tenim, diguéssim, solucions provisionals, i també s'incorporaran noves funcionalitats i millores, d'acord? Respecte a l'homogeneització del funcionament amb dues eines, per als òrgans de contractació, en la casa de telemàtica hi haurà una petita configuració, hi haurà un espai únic d'obertura per amb dues eines i s'unificarà la gestió dels requeriments de documentació, que ja hem vist que hi ha petites variacions de l'eina de telemàtica que impedeixen una mica la continuació de la tramitació. Respecte de les empreses licitadores, doncs, trobaran a l'hora de presentar l'oferta un formulari únic. En la part de telemàtica hi haurà un nou espai de preparació en el que podran anar pujant la documentació i guardar-la, diguéssim que ara això no ho poden fer. També hauran de presentar l'oferta signada i amb el resum signat, i s'habilitarà la presentació d'una nova oferta amb un mateix NIF que ara mateix, com hem comentat, no tenim. També es construirà la solució definitiva per als procediments en fases, amb la possibilitat de configurar les diferents eines en cada nova fase, la solució definitiva per al sobre únic amb lots, i també s'incorporaran noves funcionalitats i millores, com ara la gestió de la configuració de les dates d'obertura dels lots i l'integració a Menotum des de les eines de licitació electrònica. No? O sigui, en resum, podríem dir que tècnicament serà una sola eina, però es mantindran les opcions de sobre digital i l'oferta telemàtica amb les millores comentades i d'acord amb les especialitats de cada una de les eines. Bé, doncs fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies a tots i disculpeu aquest tall en la sessió. Ara, en programa, tenim previst fer una petita pausa abans de la intervenció de la Cecília. Ara són gairebé menys 10. Si us sembla, ens trobem a les 11 i continua la Cecília amb tota la seva intervenció sobre els supòsits pràctics de sobre digital. Moltes gràcies a tots. Bon dia, sóc la Cecília Frers i bueno, abans que res agrair-vos a tots la vostra assistència i la participació, i a la meva part de la presentació el que us parlaré és més concretament sobre els supòsits pràctics de licitació electrònica, però en concret sobre casos d'ús de l'eina ja de sobre digital. D'acord? Bé, abans de començar a parlar sobre els casos d'ús, us voldria fer un petit recordatori de que disposeu de tots els materials d'ajuda de l'eina de sobre digital. En la mateixa eina de sobre digital teniu una icona d'ajuda i podreu accedir a aquests materials. Si no, també aquí us deixem l'enllaç a la URL on teniu disponibles aquests materials, d'acord? En aquests materials trobeu els manuals, trobeu documents de preguntes freqüents, trobareu també un enllaç per a la guia de redacció de plecs, que també trobem que és molt interessant, i trobareu diverses qüestions i materials que creiem que és interessant que tingueu coneixement. I moltes de les qüestions i temes que anem tractant a la jornada d'avui, doncs també els trobareu referenciats tant o en els manuals o en els documents de preguntes. Bé, com us he comentat abans, teniu l'enllaç a les guies per a la redacció de plecs, que hi ha moltes clàusules que ja especifiquen les qüestions relacionades amb l'ús de les eines de licitació electrònica i que creiem que també és interessant que les tingueu en compte, perquè doncs, si teniu en compte aquestes clàusules, ens estalviem després possibles conflictes o malentesos, perquè ja està especificat dins de plec, no?, com s'ha d'interpretar aquella qüestió. Un altre tema que també us volem recordar és que en el front de la plataforma, no?, en la part pública de la plataforma, teniu aquest botó que diu licitació electrònica, que si el cliqueu, podeu accedir a l'espai d'ajuda de l'eina de sobre digital tal com ho veuen les empreses licitadores, d'acord? I que una de les possibilitats que hi ha dins d'aquest espai d'ajuda és aquesta part d'aquí que es diu licitacions de prova, d'acord?
que si cliquem podeu fer la inscripció i veure com és l'eina per la part de les empreses licitadores. O sigui, si accediu en aquest espai, podríeu fer tota una licitació de prova i veure tots els requisits i totes les passes que han de fer les empreses licitadores per presentar una oferta amb l'eina de sobre digital. Creiem que és interessant que pugueu també tenir aquest punt de vista de com veuen l'eina les empreses. Si teniu interès o curiositat, tots podeu fer aquesta prova per tenir l'altre punt de vista de l'eina. Doncs bé, ja començant amb els temes i qüestions que ja són més casos pràctics de la jornada d'avui, us volíem començar comentant diferents dubtes i qüestions que ens arriben sobre la paraula clau, no? Com sabeu, el xifrat de les ofertes de l'eina de sobre digital es basa en la definició d'una paraula clau per part de les empreses licitadores. Aquesta paraula clau la defineixen ells en el seu ordinador i es xifren ja els documents de les ofertes des del seu ordinador. I una part d'aquesta seguretat important és que aquesta paraula clau la custodien només les empreses licitadores. És a dir, que si la perden o no la recorden o per qualsevol qüestió s'extravia, no tenim cap manera de recuperar aquesta paraula clau. Ni nosaltres, ni vosaltres, ni l'equip tècnic, o sigui, no hi ha manera de poder recuperar aquesta paraula. Per això hem anat reforçant tots els missatges sobre la importància de custodiar correctament aquesta paraula clau i que no l'esborrin i no la perdin i que la conservin fins al final de tot el procés de la licitació, d'acord? Perquè no és només fins al moment de l'obertura que la necessitaran, sinó que si després també els hi fem algun requeriment o de documentació o els demanem algun aclariment o fins i tot per poder presentar la documentació acreditativa, també necessitaran introduir alguna de les paraules claus que han definit en aquest espai de preparació de l'oferta. Aleshores, com hem reforçat tots aquests missatges? D'una banda, en les guies per a la redacció de plecs es fa molt èmfasi en la importància que té aquesta paraula. D'acord? Després, a l'eina, com veieu, apareixen diferents missatges en color vermell recordant la importància de guardar correctament aquesta paraula clau. També, en el moment que accedeixen a aquest espai virtual on tenen la possibilitat de preparar la documentació que podran adjuntar a la seva oferta, no? Aquest espai virtual de preparació de l'oferta, el primer que els hi demana l'eina és que introdueixin i defineixin una paraula clau. I se'ls hi fa repetir una segona vegada per evitar possibles errors en el moment de teclejar, d'acord? També tenen aquest botó per poder conservar aquesta paraula clau i que no la perdin, d'acord? I ara, com veureu, també se'ls demana en diferents moments que tornin a validar aquesta paraula clau. Quins requisits té aquesta paraula clau? Aquesta paraula clau té uns requisits mínims de seguretat, no? Que són els requisits típics que es demanen sempre per fer algun xifrat, i que és això de que ha de tenir un caràcter numèric, una majúscula, una minúscula i algun caràcter especial. Si algú no té clar quins són aquests requisits mínims, quan es clica en aquest botó marcat amb un interrogant, que és l'ajuda, apareix una finestra emergent que especifica quines característiques ha de tenir aquesta paraula. També us volem recordar que mentre estan preparant tota la documentació que composarà l'oferta i abans de presentar l'oferta pròpiament dita, poden modificar aquesta paraula clau i poden, més que modificar, eliminar-la. Però tenint en compte que si elimina la paraula clau i per definir una de nova, tota la documentació que hagin xifrat amb aquella paraula clau antiga s'esborra. Llavors, poden definir una paraula clau i hauran de tornar a adjuntar un altre cop tota la documentació que ja tenien xifrada amb la paraula clau. Aleshores, com deia, l'eina requereix que recordin aquesta paraula clau en diferents moments, no? Un dels moments en què els hi fa recordar un altre cop la paraula clau és per poder tancar l'oferta. En el moment que ja tenen tota la documentació dins de l'eina ja volen tancar l'oferta per presentar-la, el primer que se'ls demana és que introdueixi la paraula clau.
i la validi. I l'eina no els hi deixa continuar amb aquesta presentació de l'oferta fins que no cliquen al botó aquest d'exportar paraules claus. El que fa és que els genera un arxiu de text on es guarden les paraules claus per tenir la seguretat de que s'ha conservat, no?, en algun lloc una còpia d'aquestes paraules claus. I fins que no cliquen aquest botó d'exportar paraules claus, no se'ls habilita el botó de següent per poder continuar amb la presentació de l'oferta. L'arxiu que genera quan fan a l'exportar paraules claus és un arxiu de text similar a aquest que veieu en pantalla, i això cal tenir en compte per si rebeu alguna consulta o algun dubte d'alguna empresa que diu que no troba la paraula clau o que no la recorda. Sempre se'ls pot dir que han de tenir un arxiu de text guardat dins de l'ordinador des del qual van preparar i presentar l'oferta. D'acord? Que busquin a la carpeta de baixades o en alguna carpeta similar, perquè han de tenir un document similar en aquest arxivat amb totes les paraules claus d'aquella licitació. També us volem recordar que hi ha una validació de que poden introduir la paraula clau fins a 10 vegades. Si per alguna situació especial, després de 10 vegades, recuperen aquest arxiu o troben la paraula clau en algun altre lloc o tenen alguna manera de que estan convençuts que ja han trobat la paraula clau i que aquesta és la correcta, sempre es pot avisar al servei de Sautic i se'ls demana que tornin a posar el comptador a zero i tornen a tenir un altre cop 10 vegades més, no? 10 opcions noves per introduir la paraula clau un altre cop. En relació també amb la paraula clau, com us afecta a vosaltres, no? O sigui, quines qüestions s'han de tenir en compte des del punt de vista de l'òrgan de contractació? Una de les qüestions que genera més controvèrsia és quin termini s'ha de donar, no?, perquè introdueixin aquestes paraules. La recomanació que fem, i així es recullen les guies de plecs que elabora la Junta, és el màxim termini possible, no? Llavors seria des de 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes, perquè és un requisit que ens posa l'eina, que no es poden introduir les paraules clau abans, i fins al màxim possible, és a dir, fins a la finalització de l'acte d'obertura del primer sobrescriptor. En aquest sentit, també us volem recordar que l'eina demana de forma automàtica les paraules clau. S'envia un correu per demanar les paraules claus aproximadament cap a les 8 del matí, una després de les 24 hores de finalitzar el termini de presentació. Una qüestió que cal tenir en compte en aquest cas és que aquest correu automàtic s'envia al voltant de les 8 del matí. Llavors, per exemple, si posem que el termini de presentació d'ofertes finalitza un dilluns a les 12, les 24 hores següents seria el dimarts a les 12, aleshores el correu per demanar les paraules claus s'enviaria de forma automàtica el dimecres a les 8 del matí. D'acord? Llavors, si vosaltres teniu necessitat d'obrir els sobres abans o teniu molta urgència, sempre teniu la possibilitat de clicar aquest botó per demanar les paraules claus. I us recordem que aquest botó, si el cliqueu, enviarà un correu només a les empreses que no hagin introduït encara les paraules clau, que totes aquelles que ja les han enviat doncs no reben cap correu. I que aquest botó el podeu clicar i demanar les paraules tantes vegades com considereu necessari. També una recomanació que us volem fer com a bona pràctica és que abans d'iniciar l'obertura del sobre xifrat comproveu en aquesta columna de paraules claus que heu rebut realment totes les paraules claus de les empreses licitadores i que si hi ha alguna que no l'hagi enviat, tots fer un altre recordatori perquè l'enviï. Una altra qüestió que també genera bastanta controvèrsia és el cas que algunes empreses licitadores comenten que no han rebut el correu que demana introduir la paraula clau. Les comunicacions que es fan des de l'eina de sobre digital amb les empreses licitadores es fan mitjançant correu electrònic
i el correu electrònic, no, la traçabilitat que es pot fer no és del 100%. O sigui, nosaltres podem arribar a comprovar que el correu s'ha enviat correctament des de l'eina, però després intervenen molts factors externs que no es poden comprovar, com per exemple les comunicacions, els servidors, el mateix ordinador de l'empresa licitadora o el seu servei de correu electrònic. Arriba un punt que nosaltres no podem donar la preferència 100% de que aquell correu s'ha rebut correctament. Per aquest motiu es va optar per afegir un botó dins d'aquest espai de preparació de l'oferta, que tenen aquest botó que s'habilita perquè puguin enviar les paraules clau malgrat no hagin rebut aquest correu d'avís. D'acord? Aleshores, si alguna empresa comenta que no ha rebut el correu, sempre accedint a aquest espai des del qual va presentar l'oferta, doncs pot anar al botó i enviar les paraules clau. En aquest sentit, us volem fer esment i recordar aquestes resolucions del Tribunal Català de Contractes, no?, que tracten sobre la qüestió de la paraula clau. I, en general, diguéssim, les últimes resolucions del Tribunal el que diuen és que també hi ha una part de responsabilitat de les empreses que han de ser diligents i estar atents per poder enviar les paraules claus en el moment que toqui. Llavors diu, les empreses licitadores han de ser diligents i estar pendents de l'obertura dels sobres per poder introduir les paraules claus a temps, abans de l'obertura del primer sobre xifrat. O sigui que hi ha una part de que les empreses també han d'estar pendents, no?, de quan es fa l'obertura per poder enviar les paraules claus i no quedar fora de la licitació. També us volem comentar aquesta altra resolució del Tribunal Català de Contractes, la 18-2021, perquè fa una especificació molt interessant que diu que si alguna empresa no presenta, o sigui, no introdueix la paraula clau per un sobre concret, això no comporta directament l'exclusió d'aquella empresa, sinó que l'únic que comporta és que la documentació que hi ha xifrada dins d'aquell sobre concret no es pot valorar. Però es pot donar algun cas en què la no valoració d'aquell sobre tampoc comporti directament l'exclusió de l'empresa. I trobem que també és interessant tenir en compte aquesta resolució. I aquesta última també parla d'aquest arxiu que genera l'eina amb la còpia de les claus de la paraula clau, no?, que s'arxiven a l'ordinador des del qual s'ha presentat l'oferta, doncs que és una mesura de suport i d'ajuda a les empreses licitadores, però que la responsabilitat de la custòdia és seva. D'acord? Una altra de les qüestions que voldríem comentar amb vosaltres és què passa quan hi ha una incidència tècnica. D'acord? En aquest sentit, voldria fer una diferenciació, no? O sigui, una qüestió és que hi hagi una incidència tècnica generalitzada que afecti a les eines de licitació electrònica, ja sigui al sobre digital o que afecti a la plataforma o a qualsevol dels serveis que estan associats i que són necessaris per poder fer la presentació de les ofertes, com sigui, doncs, el registre, Cercat o MUX, o qualsevol qüestió de validació d'assignatures PCIs o un tema de comunicacions o servidors. En aquest cas, que sigui una incidència que sabem que afecta de forma generalitzada, l'equip tècnic envia un correu per avisar. Envia un correu a aquells òrgans de contractació que es veuen més directament afectats per la incidència perquè la data de finalització del termini de presentació d'ofertes està més propera a aquella incidència, no?, i perquè tinguin coneixement de que s'ha produït aquest cas. I generalment també s'enviarà un segon correu en el qual s'especifica la durada concreta d'aquesta incidència perquè l'òrgan pugui valorar durant quant de temps s'ha d'ampliar el termini en funció de quant de temps ha estat suspès a causa de la incidència esmentada. En aquest sentit, també us fem aquí esment d'una recomanació que fa el Tribunal Català de Contractes en què preveu el cas de que si es dona aquesta incidència tècnica generalitzada,
que es posi la recomanació en els plecs de que les empreses licitadores presentin les seves ofertes en el primer moment que puguin, sense esperar cap actuació per part de l'òrgan de contractació. I ja serà l'òrgan, la mesa, en el moment d'obrir els sobres, que valori si aquella, oferta s'ha de considerar dins o fora de termini en funció del coneixement que tingui d'aquesta incidència. Aquí us posem aquesta resolució del Tribunal Català de Contractes on s'especifica tot això i que us volem comentar que ja l'hem introduït aquesta recomanació com a proposta dins de les guies de plecs que s'elaboren des de la Junta. I ja teniu aquesta situació. I després, l'altra qüestió que es pot donar i que voldríem també comentar amb vosaltres és que una de les empreses licitadores adueix que ha tingut problemes per presentar l'oferta per qüestions tècniques. Però vosaltres no teniu constància ni heu rebut cap correu que us informi de que hi ha aquesta incidència tècnica generalitzada. També us volem recordar, com ha comentat la Montse abans, que teniu també el registre d'incidències dins de la plataforma per comprovar si realment en el moment que l'empresa diu que ha tingut problemes tècnics per comprovar si realment hi havia una incidència o no, aquest registre s'actualitza i es publica. És consultable per tothom. Ho podeu anar allà i mirar si realment hi havia una incidència o no en aquell moment. I després, una altra qüestió que també teniu vosaltres com a eina per comprovar què és el que li ha passat en aquella empresa, en aquella licitació, és que dins de l'espai d'obertura de sobres teniu aquesta pestanya que diu documentació i dins de la documentació teniu aquest apartat que diu informes de traça. D'acord? I en l'informe de traça, què trobareu? Trobareu totes les accions que han fet les empreses licitadores per poder presentar les ofertes. Les accions que han fet i en quin moment les han fet. D'acord? I aquest informe de traça també està dividit en dues parts. La primera part seria les ofertes presentades, és a dir, totes aquelles empreses licitadores que han presentat finalment l'oferta, i després hi hauria una segona part, que és aquesta d'ofertes no presentades, que és per totes aquelles empreses que finalment no han presentat la seva oferta. I tant a un món com en l'altre podeu descarregar-vos un document per comprovar quines passes ha fet l'empresa licitadora i en quin moment i poder fer una mica de seguiment de què és el que li ha passat en concret en aquell cas. I en relació amb aquestes suposades incidències, que després sembla que no són tantes incidències, doncs hi ha diverses resolucions, tant del Tribunal Català de Contractes com del Tribunal Central, que diuen que, clar, que el fet de que sigui una licitació electrònica, que tot comporta que ha de ser més ràpid i més àgil, no treu que les empreses també li han de dedicar un mínim de temps a preparar la licitació, d'acord? Tant pel que fa a preparar la documentació i tenir prou temps com per preparar-la i adjuntar-la, com pel tema d'aprendre mínimament com funcionen les eines i tenir un coneixement mínim del que s'ha de fer en cada pas per poder fer-ho amb temps, com també diu el Tribunal Central, poder fer front a qualsevol qüestió o incident informàtic que es pugui produir a l'últim moment i tenir temps de reacció i no anar tan al límit de temps com que es queden sense temps perquè apuren molt fins al final. Bé, en relació amb la finalització del termini de presentació d'ofertes, us voldria fer algunes recomanacions generals. Una de les recomanacions que podríem fer-vos és que fixar el termini de finalització de la presentació d'ofertes dins de l'horari laboral. Perquè sempre, ja sabem que la majoria d'empreses apuren molt el temps i les dificultats o problemes es donen durant les últimes hores del termini de presentació d'ofertes i aleshores, si és en horari laboral, sempre la resolució, si tenen algun dubte o alguna pregunta o qualsevol qüestió o qualsevol problema, la resolució serà molt ràpida perquè tant per part vostra podreu respondre més ràpidament i també el servei tècnic també podrà respondre més ràpidament. També us volem recordar que la data i hora de presentació de l'oferta és la que consta
en el registre d'entrada del document resum d'oferta, que és la data oficial de la presentació de l'oferta. I després també hi ha una qüestió que us volíem fer, i és que la finalització del termini de presentació d'ofertes és la que consta en l'anunci de licitació que publicava la plataforma. I dins de la plataforma, aquest termini només es pot establir en hores i minuts, d'acord? Però després, clar, això pot generar confusions, no? Perquè hi ha algunes resolucions que després veurem del Tribunal Central que diuen que si s'estableix només en hores i minuts, s'ha d'entendre que aquell minut s'ha d'esgotar fins al final i que llavors tots els segons de l'últim minut s'han d'entendre dins de termini, tot i que l'eina sobre digital no considera que aquest últim minut estigui dins de termini i les ofertes presentades ja a partir del segon primer d'aquell minut ja les considera fora de termini quan, d'acord amb les resolucions del Tribunal Central, s'haurien de considerar dins de termini. La solució que us proposem nosaltres és establir la data de finalització del termini en hores, minuts i segons dins dels plecs, i això ja pot eliminar dubtes i confusions. I també ja us comuniquem que dins de la nova plataforma la definició del termini també es farà en hores, minuts i segons per també anar alineats amb aquesta línia i no poder i no generar dubtes per aquests segons de diferència. D'acord? Aquí teniu aquesta resolució del Tribunal Central, la 902 de l'any 2019, en què especifica això, no? que a la plataforma de l'Estat també tenen només els minuts. I llavors diu que entre el minut 00 i el minut 01 s'ha d'entendre que s'ha d'exhaurir tot aquest temps i que totes les proposicions presentades en aquests minuts s'han d'entendre dins de termini, tots aquests 59 segons. Una altra de les qüestions que voldríem comentar és aquest cas en què les ofertes que substitueixen una oferta presentada anteriorment. Ja us ha comentat abans una mica la Montse, d'acord? L'eina de sobre digital no permet suprimir o modificar ofertes una vegada ja estan presentades. Sí que permet modificar la documentació mentre s'està preparant la documentació. Es pot modificar, es poden suprimir i es poden afegir documents, però en el moment que l'oferta ja està presentada no es pot ni suprimir ni modificar. El que es pot fer, en tot cas, és presentar una segona oferta amb la voluntat de que aquesta segona oferta substitueixi a l'anterior. I això, com ja us comentava la Montse, això és una decisió que pren la mesa en el cas concret i ha de valorar el respecte d'aquella oferta que és el que vol. Si es volgués i la decisió de la mesa fos d'acceptar aquesta segona oferta que substitueix a l'anterior, el que us recomanem és que la primera oferta la rebutgeu abans d'accedir al contingut de sobres per evitar confusions i possibles accessos indeguts. Aquesta oferta ja la rebutgeu d'entrada abans de fer l'obertura de sobres i us quedeu només amb una sola oferta. I com us deia la Montse abans, també recordar-vos que l'oferta telemàtica no permet aquesta presentació de més d'una oferta pel mateix licitador. En aquest sentit, veureu que hi ha moltes resolucions de diversos tribunals sobre aquesta qüestió. D'acord? En algun tribunal, en un primer moment, es considerava que això era la presentació de dues ofertes simultànies i que no s'havia d'acceptar, però les darreres resolucions de gairebé tots els tribunals van en l'altre sentit, en què sí que s'ha de permetre aquesta esmena, no? aquesta modificació, tenint en compte sempre que s'ha de realitzar dins del termini, no? perquè les comptes s'ha de fer dins del termini de presentació d'ofertes i que s'ha de fer també amb una comunicació amb mitjans fefaents a l'òrgan de contractació explicant aquesta voluntat de que l'oferta posterior substitueixi a l'anterior. D'acord? O sigui que d'una banda s'ha de fer dins de termini, però també hi ha d'haver una comunicació de l'empresa que us arribi i us comuniqui de forma fefaent la seva voluntat de substituir una oferta per l'altra. D'acord?
comentar-vos que dins de les millores que estem fent amb Sobre Digital per adaptar-nos a la nova plataforma, aquest canal de comunicació, perquè us puguin arribar aquestes comunicacions, ja estem treballant perquè es pugui fer també dins de l'eina de Sobre Digital i ho tingueu tot en el mateix. Bé. Un altre tema que voldríem comentar és la presentació d'ofertes en dues fases. Com sabeu, la disposició addicional setzena de la llei de contractes preveu aquesta possibilitat per part de les empreses licitadores de presentar les seves ofertes en dues fases. En una primera fase s'enviaria només l'empremta electrònica o el hash dels fitxers i després s'enviarien els fitxers que composen l'oferta pròpiament dita en un termini de 24 hores. Aquesta possibilitat la tenim construïda dins de l'eina de Sobre Digital i funciona que en una primera fase se seleccionen tots els documents que volen que formin part de l'oferta. Amb aquests documents ja seleccionats es tancaria l'oferta i es generaria el resum de l'oferta i l'eina avisa de que s'han seleccionat. Aquí veieu un dels missatges que dona l'eina, no? Que avisa que s'han seleccionat els documents però que s'han d'enviar físicament i que es disposa d'un termini de 24 hores per fer-ho i es podria tancar l'oferta, signar el resum i presentar-lo. I es consideraria l'hora de presentació, l'hora en què consti en aquell resum. I després es disposa de 24 hores per tornar a l'eina de Sobre Digital i clicar el botó enviar de tots els documents que s'han seleccionat prèviament. Això veiem que en alguns casos genera alguns dubtes en algunes empreses que utilitzen aquesta possibilitat sense ser conscients del tot del que estan fent. Per això hem posat molts missatges a l'hora de tancar l'oferta. També hem afegit missatges en el justificant de presentació que ho posem aquí en color vermell dient que disposen de 24 hores per finalitzar la presentació de la documentació de l'oferta. I també en l'espai de preparació i presentació de l'oferta també els hi apareix un missatge que els indica el temps que els hi queda pendent per poder presentar aquesta documentació pròpiament dita. Com veieu vosaltres si una empresa ha fet ús d'aquesta presentació en dues fases? No? Com us adoneu vosaltres? Doncs des de l'espai d'obertura de sobres us apareix aquest missatge que diu presentació en dues fases. I llavors sabeu que aquella empresa ha fet ús d'aquesta possibilitat. En aquest sentit, hi ha diverses també resolucions de tribunals sobre aquest tema i també us volem fer esment d'una qüestió que és el que diuen les resolucions dels tribunals, que és que no és una potestat de la mesa l'admetre o no aquestes ofertes, sinó que la llei especifica clarament que s'han de presentar els documents en el termini de 24 hores i que si no ho fa s'ha d'entendre l'oferta com a retirada. Per tant, si les empreses licitadores no fan aquest segon enviament de la documentació en el termini de 24 hores, es considera que l'oferta ha estat retirada. També us voldríem comentar alguns dubtes i qüestions sobre la validació de signatura. Una de les darreres millores que hem introduït amb l'eina de Sobre Digital és la possibilitat de presentar ofertes sense signar en algun cas o amb una signatura que no s'ha pogut validar correctament i que requereix esment. D'acord? En el cas de que es vulgui presentar una oferta sense signar, l'eina també mostra diversos avisos perquè les empreses siguin conscients. No? Un primer avís que diu el resum de l'oferta no està signat, torneu enrere per signar el resum i si igualment volen continuar endavant sense signar-lo, diu esteu segurs que voleu enviar l'oferta sense signar. D'acord? I també en el cas de que s'hagi signat amb un certificat que no s'ha pogut validar correctament, també dona un primer avís que diu la signatura no s'ha pogut validar en aquests moments, podeu tornar-ho a intentar passats uns minuts i si seleccionen que no,
els avisa, no? Si volen presentar l'oferta amb un certificat que no s'ha pogut validar. I llavors, si cliquen en aquest espai que diu més informació, els comenta que es pot presentar amb una signatura que no s'ha pogut validar i que la mesa o l'òrgan de contractació requerirà l'esmena en el moment d'obertura. Com veieu vosaltres a l'espai d'obertura? Ah, no, perdoneu. Això seria els avisos que dona l'eina, no? De que l'oferta conté una signatura que no s'ha pogut validar, no? O en aquest cas que no conté cap signatura electrònica. I també en el justificant que genera l'eina de la presentació de l'oferta també apareix un avís en color vermell de l'oferta no conté cap signatura. Com veieu vosaltres des de l'espai d'obertura aquestes ofertes que s'han presentat o sense signatura o que no s'han pogut validar? Doncs us apareix aquest missatge en color vermell que el resum de l'oferta conté alguna signatura que no s'ha pogut validar o no conté cap signatura electrònica. I si cliqueu en aquesta icona interrogant que us dona el missatge d'ajuda, us informa que l'oferta no està signada o té una signatura que no s'ha pogut validar i que heu d'anar a fer un requeriment de tipus esmena de signatura per demanar la presentació de l'oferta signada amb un certificat VAR. Aleshores, en aquest cas, el que heu de fer és anar als requeriments de documentació i obrir un requeriment del tipus esmena de signatura. D'acord? Si vosaltres envieu aquest requeriment d'esmena de signatures, com ho veu l'empresa licitadora? No? Un altre cop, en el seu espai de preparació i presentació de l'oferta, reben aquest avís, no? De que tenen un requeriment d'esmena de signatura i poden descarregar-se el resum original, és a dir, el resum de l'oferta sense cap signatura, l'han de descarregar, signar amb un certificat vàlid i respondre a aquest requeriment. D'acord? I llavors es donaria per esmenada la signatura de l'oferta. Com podeu vosaltres comprovar, no, que aquesta segona signatura que us han enviat realment és vàlida? Doncs en l'espai d'obertura teniu aquesta pestanya d'eines que teniu la comprovació de signatures, que si anexeu aquí el document que us ha presentat l'empresa amb aquesta segona oferta signada, doncs aquí l'eina us informa si el resum de l'oferta és d'aquella licitació, si és d'aquella empresa en concret i si correspon a l'última versió del resum. D'acord? I a la part inferior també us apareixen les dades dels signants i us diu si aquella signatura és vàlida o no. Aquí teniu una resolució del Tribunal Central que especifica, no, que es considera això, que la signatura és un defecte de forma i és un defecte esmenable i, per tant, s'ha de poder esmenar la signatura. I una altra qüestió que us podríem comentar són aquests casos específics, que és a dir, en el cas de les empreses no comunitàries no es pot validar la signatura electrònica, d'acord? L'eina de validació de signatures amb la qual està integrada Sobre Digital és l'eina de validació de signatures del Consorci AOC, d'acord? I el Consorci AOC valida les signatures dels estats de la Unió Europea. I totes les empreses no comunitàries doncs, no es poden validar amb aquesta eina. En el document de preguntes freqüents de l'eina de Sobre Digital teniu anexat aquest informe del Consorci AOC sobre els criteris que cal tenir en compte a l'hora de validar aquestes signatures electròniques. Però en el cas, no, que es pot donar també que teniu un certificat d'una empresa no comunitària, que no teniu manera ni amb aquests criteris ni amb altres eines, no teniu cap manera de validar si aquell certificat és vàlid o no, doncs sempre tenim l'opció d'optar per la signatura manuscrita. I en aquests casos que realment és una situació tan difícil de fer la comprovació de si aquella signatura és vàlida o no, si compleix els requisits, doncs optem per anar a la signatura manuscrita. I aquí us hem posat
també un parell de temes d'interès. No? Una banda, aquesta resolució que comenta el cas de la presentació d'una oferta amb un xip tradicional de l'eina de sobredigital. Com hem comentat abans, la documentació de l'eina de sobredigital es xifra dins de l'eina. S'han donat situacions i casos en què alguna empresa licitadora ha xifrat la documentació fora de l'eina de sobredigital. I aleshores ens trobem en que en el moment d'obertura, per molt que hagin introduït la paraula clau en l'eina, aquella documentació no està accessible perquè hi ha un segon xifre. Llavors, clar, la recomanació que us fem és especificar en els plecs, i així ho recollim en les guies de plecs, la recomanació a les empreses de dir que no cal xifrar els fitxers o arxius fora de l'eina de sobredigital. I una altra resolució que també us voldríem comentar és aquesta resolució 308 de l'any 2021 en què el Tribunal comenta una incongruència entre les dades que es van constar en el formulari d'inscripció de l'eina de sobredigital i les dades que consten en el DEU. No? I especificar al Tribunal que preval el que consta en el DEU. D'acord? En aquest cas és una empresa que en un lloc deia que es presentava com a útil i en l'altre no. A més, es va demanar l'aclariment i van aclarir la situació, però el que comenta també el Tribunal és que ha de prevaldre el que consta en el DEU, que és una declaració signada. I us hem posat aquesta resolució i aquest cas aquí perquè trobem que també és interessant tenir en compte això, que preval el que hagin introduït en el DEU sobre el que s'hagi introduït en el formulari d'inscripció. I aquesta qüestió creiem que és especialment interessant en quant a la qüestió de les notificacions electròniques i de les adreces que es fan constar per a les notificacions electròniques. En aquest cas, doncs, s'han de tenir en compte les adreces que l'empresa hagi fet constar en el DEU. D'acord? I llavors les notificacions s'han de realitzar en aquestes adreces que ens hagin posat aquests efectes a dintre de DEU. I ja quasi per finalitzar, us voldríem recordar una mica les eines que teniu disponibles a dins de l'espai d'obertura de sobres. Com ja us hem comentat abans, dins de la pestanya de documentació teniu aquests informes de traça que ens informen de totes les passes que han fet les empreses per poder presentar l'oferta, però també disposeu d'aquests resums i justificants. Aquests resums i justificants són els documents que es generen per l'empresa licitadora i els podeu consultar després de l'obertura del sobre. I això és interessant per comprovar si en el resum que ha generat l'empresa, doncs, quadra amb la documentació que vosaltres teniu a dins de l'eina de sobredigital o per poder fer alguna comprovació. Després també teniu en aquesta pestanya d'eines diferents eines que també creiem que són interessants. D'una banda, la de comprovació de signatures que hem comentat abans i que us pot resultar d'utilitat. I després també aquesta d'empremta electrònica. Aquesta d'empremta electrònica el que fa és aconseguir l'empremta electrònica de qualsevol document. D'acord? Això ho trobem que pot ser útil en aquells casos en què us presentin una còpia electrònica amb suport físic, no?, del contingut de l'oferta. En aquells casos que us presenten un USB i s'ha de comprovar que les empremtes electròniques de la documentació que hi ha dins de l'USB quadren amb les que consten a dins de l'eina de sobredigital. Com sabeu, a dins de l'eina de sobredigital ja tenim l'eina per fer la comprovació d'empremtes electròniques, però no teníem aquesta possibilitat d'obtenir l'empremta electrònica de documents de fora de l'eina. Doncs ara ja la teniu aquí en aquest apartat. I per finalitzar, us volíem fer un recordatori de que teniu el servei SAUTIC, no?, per qualsevol problema tècnic o dubtes tècnics sobre l'eina. Com ha comentat ja abans la Gemma, per qüestions més
funcionals o dubtes més jurídics sobre l'ús de les eines, us podeu adreçar a nosaltres, a la Junta. I també us voldríem també comentar aquí una recomanació que fa el Tribunal Català de Contractes, que en els casos en què es presenti un recurs, no?, que està basat en algun problema o alguna controvèrsia relacionada amb les qüestions tècniques sobre l'ús o el funcionament de les eines de contractació electrònica, doncs que s'ha de demanar un informe tècnic, un informe dels serveis tècnics que s'ha d'adjuntar amb la documentació que s'envia al tribunal perquè tingui més informació a l'hora de decidir en aquestes situacions, d'acord? I com us ha comentat ja al principi la Gemma, teniu un comunicat sobre els passos a fer, aquí també us recordem que teniu aquest comunicat i on s'especifica quins passos heu de fer per demanar aquest informe tècnic per adjuntar la documentació. Bé, per part meva això és tot. Moltes gràcies. I si us sembla bé, anem llegint les preguntes que ens heu fet arribar i intentem donar resposta. Obro el document de preguntes. I, a veure, hi ha una pregunta sobre quina és la solució provisional al sobre únic amb lots, que crec que la Montse, amb la seva exposició, ja n'ha donat resposta. Després hi ha, si hi ha criteris automàtics per fer servir l'oferta telemàtica, tant la documentació administrativa, que va normalment en el sobre A, com l'oferta tècnica econòmica, es poden posar en un sol sobre. És així, oi? Això no contradiu la llei. No, sí, es poden posar. Si són criteris automàtics, com que la llei diu que és un únic sobre, es podrien posar tot en un mateix sobre. Després hi ha una pregunta que comenta, no entenc la necessitat de fer dues fases en un negociat sense publicitat. Jo sempre l'he fet en una fase i en un procediment restringit. La qüestió de les fases en un procediment negociat és que, com sabeu, la nova llei obliga a fer negociació en els negociats, no? Aleshores, clar, les fases serien per poder fer tot aquest tràmit de negociar amb l'empresa i demanar, no?, una segona oferta. Per això donem la possibilitat de poder fer fases. Diu, hola, en procediments oberts simplificats amb judicis de valor sense lots, la recomanació serien ser dos sobres millor que tres. En el primer sobre, declaració responsable i judicis de valor, i en el segon, criteris quantificables mitjançant fórmules. En aquest cas, no s'hauria d'obrir el segon sobre de forma simultània al primer, oi? Gràcies. Sí, o sigui, la nostra recomanació és fer tres sobres en lloc de dos. Especialment, com ha comentat la Montse, en el cas de que hi hagi lots, per si tenim algun recurs o algun problema que ens atura la tramitació d'un dels lots, no? Però en el cas que sigui un procediment sense lots, a veure, la qüestió és que el sobre A, on aniria la declaració responsable, no va xifrat, i els altres sobres sí que van xifrats, però ho podríeu fer amb dos sobres. Això també, com us vagi millor a vosaltres o com us resulti més pràctic, podríeu fer qualsevol de les dues opcions, o dos sobres o tres. El que sí que volem fer èmfasis nosaltres és en aquest dels lots, el que comentava la moció, per si s'atura la tramitació dins dels lots, si teniu tota la documentació dins del sobre A, que és comú per tots els lots, doncs us atura la tramitació dels altres sobres que no han tingut, dels altres lots que no han tingut recurs. Aquí diu, a l'última jornada de supòsits pràctics, crec recordar que vau comentar que preveia una millora que permetés que quan obrissis un recobriment de documentació via sobre digital per tal que l'empresa presentés determinada documentació, l'eina ja et generés una evidència de notificació i així no haver de fer cap Ainotum en paral·lel. Això encara no ho teniu previst, gràcies. Bé, això és una de les millores que introduirem en les eines de licitació electrònica quan fem l'adaptació per la nova plataforma.
Potser ho he explicat molt ràpid, Cecília, una mica al final de la meva intervenció, però bueno, sí, gràcies. Sí, o sigui, el que es farà és integrar sobre digital amb Enotum, no? Amb la notificació electrònica. Aquí diu: hola, nosaltres fem ara la primera contractació amb sobre digital. Les persones de la mesa que han d'obrir el sobre no són usuaris de la plataforma. Com ho fan? No cal que siguin usuaris de la plataforma. Cal que tinguin certificat per poder accedir, no? Certificat electrònic. Però no cal que siguin usuaris de la plataforma ni que estiguin donats d'alta. El que fan és que se'ls envia un correu amb un enllaç i accedeixen a aquell enllaç. Diu: tinc un expedient en licitació, un empresari vol modificar l'oferta presentada mitjançant sobre digital. Va posar-se en contacte amb Sautic i li han informat que no es pot modificar l'oferta. És correcte? Sí, com hem dit abans, o sigui, les ofertes presentades no es poden modificar. El que ja és l'opció de presentar una segona oferta i en aquest cas és la mesa qui valora si admet aquesta segona oferta com una correcció de la primera oferta presentada. Clar, això és una decisió de la mesa. El que sí que diuen els tribunals i tots estan d'acord amb això és que s'ha de fer dins del termini, o sigui que aquesta segona oferta també s'hauria de presentar dins del termini de presentació d'ofertes i que també s'ha de fer una comunicació fefaent a l'òrgan de contractació especificant això, no? Aquesta voluntat de substituir una oferta per l'altra. Però la resposta del servei tècnic del SAU de que no es pot modificar és correcta. L'oferta presentada no es pot modificar. El que es podria fer en tot cas és presentar una segona oferta. Diu: heu dit alguna cosa referent a l'obligatorietat de publicar els documents de les actes de les meses. Si és així, ho podeu repetir? Moltes gràcies. Això potser ho has explicat tu, Montse? Crec que ho ha comentat la Gemma. Ah, vale. Doncs, a veure, si hi ha l'obligatorietat de publicar els actes de la mesa, actualment a la plataforma s'han de publicar el tauler d'avisos, si no m'equivoco, en avisos relacionats amb les meses. És així que es diu l'apartat, no? Sí. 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 Un incís aquí, perquè tenim una qüestió que genera molts dubtes i moltes confusions. Els actes de la mesa s'han de publicar a la plataforma al tauler d'avisos. ¿Vale? En l'eina sobre digital hi ha un apartat que diu actes, però l'eina sobre digital no és pública. Si publiqueu qualsevol cosa dins d'aquest apartat d'actes, només serà visible pels membres de la mesa. ¿Vale? Això no equival a fer publicitat o publicar les actes de les meses. Això ho heu de fer a dins de la plataforma en aquest tauler d'avisos. Diu: les empreses tenen sempre accés a poder modificar les dades que han introduït quan presenten l'oferta? Em refereixo a les dades de contacte i correus electrònics de la pròpia empresa. Sí, abans de fer la presentació de l'oferta. Una vegada ja han presentat l'oferta, és a dir, ja l'han enviat i ja tenen el justificant amb el registre d'entrada, llavors ja no ho poden modificar. Però fins a aquell moment sí, poden tornar al formulari d'inscripció i modificar les persones de contacte per afegir o modificar o treure correus electrònics. Diu: no acabem d'entendre la qüestió en relació a les meses de sobres automàtics no públiques. Nosaltres actualment les fem telemàtiques mitjançant Zoom i els proveïdors es poden connectar a la sessió. Això no vol dir que és pública. Nosaltres sempre marquem el TIC sessió pública, ja que enteníem que si els visitadors poden assistir a sessió pública, ja sigui telemàtica o presencial de manera física. Podeu aclarir-ho. Jo crec que el que comentes és això. O sigui, si ho feu mitjançant Zoom, és un acte públic, i el que comentava la Gemma és que ja no és obligatori que aquests actes siguin públics. O sigui que ja no caldria no fer ni l'enllaç mitjançant Zoom, sinó com una reunió interna i ja n'hi ha prou. Però si ho fem mitjançant Zoom és l'equivalent a un acte públic, perquè
quan no es podien fer presencials, fèiem mitjançant Zoom i eren actes públics. Aquí hi ha un aclariment que diu: en tot cas, l'oferta econòmica s'ha d'obrir en un acte públic, excepte en quan es prevegi que la licitació es pugui utilitzar mitjans electrònics. Com que en el cas que comentem estem utilitzant mitjans electrònics, com són l'oferta telemàtica i el sobre digital, llavors ja no és obligatori fer l'acte públic. Diu, si la manca de paraula clau no suposa l'exclusió i només hi ha aquesta oferta, es dedueix que pot ser l'adjudicatària. Depèn de si pot ser l'adjudicatària sense valorar el contingut d'aquell sobre. O sigui, el que diu la resolució del tribunal és que si la paraula clau ens impedeix l'accés a un sobre i sense poder accedir a aquella documentació i sense poder valorar-la, aquella empresa té possibilitats de seguir participant en la licitació, doncs no cal excloure-la, pot seguir ara. Que pugui ser adjudicatària, depèn de quin sobre no puguem obrir. No sé si m'explico. O sigui, depèn del contingut del sobre. La possibilitat de presentar una segona oferta amb l'eina de sobre digital és aplicable a la possibilitat de presentar una segona esmena en cas de requeriment? No acabo d'entendre la pregunta, perdoneu. O sigui, si estem parlant d'obrir una segona esmena en el cas de que no ens han donat resposta a la primera esmena, jo entenc que no. Si estem parlant de poder obrir una segona esmena sobre una altra qüestió, d'un altre dubte que ens ha sorgit, en aquest cas, sí. Montse, no sé si tu volies fer algun aclariment. Bueno, és el que comentes. Entenc que... O sigui, l'eina de sobre digital... No sé si tinc algun problema. Sí, no et sentim bé, Montse. L'eina de sobre digital sí que permet obrir diferents requeriments o esmenes per a diferents casos. El que sí que no permet la llei, diguéssim, és que si una esmena queda sense resposta, obrir una segona esmena per fer el mateix requeriment. Això no, perquè ja se li ha donat un termini a l'empresa perquè respongui i aquest termini ja s'ha exhaurit. L'altra pregunta és, quan s'envien requeriments mitjançant gestió de licitadors, aquesta eina no genera justificant d'enviament. Heu previst habilitar-ho? Gràcies. És veritat que els requeriments no tenim un justificant de l'enviament. Tenim un justificant... diguéssim, les empreses licitadores tenen un justificant del seu enviament i nosaltres seria de la recepció, però no de l'enviament. Ah, prenem nota per estudiar. Diu, bon dia, què passa quan es presenta documentació dins d'un sobre amb un format electrònic no llegible? Que no sigui PDF, està obligat l'òrgan de contractació més a utilitzar-se de nou format? Unes conseqüents riscos o es pot protegir que els documents estiguin només en PDF? Gràcies. Això, en les guies per a la redacció de plecs, sí que s'especifica que una de les clàusules en relació amb les eines de licitació electrònica és que podeu vosaltres estar enviant els plecs amb quins formats us han d'adjuntar els documents i les ofertes. Ho podeu posar vosaltres en els plecs i llavors les empreses han de complir amb el que digui els plecs.
com ho hem de fer quan l'adreça de comunicacions que indiquen el DEUC no coincideix amb l'adreça que han donat d'alta a la plataforma. Sí, actualment amb la integració entre la plataforma i l'eina de Taenotum, si les empreses licitadores estan donades d'alta en el perfil del licitador, es xucla automàticament l'adreça que han fet constar en aquest perfil del licitador. I moltes vegades les empreses no saben com modificar aquestes adreces electròniques. Estem pendents d'una nova versió que modificarà aquesta manera de comportar-se de la integració entre la plataforma i Enot. I amb aquesta nova versió, que pujarà en breu, ja no hi haurà aquesta discrepància i vosaltres mateixos podreu modificar les adreces per a les notificacions electròniques. Aquí hi ha una pregunta sobre el GEC. Us enviem el correu amb la resposta del GEC, d'acord? I continuem amb els temes més de licitació electrònica. Diu, en el cas de no publicar les actes de les meses perquè es fan servir mitjans electrònics, cal que consti a l'expedient l'enregistrament de les reunions de la mesa. Jo crec que aquí hi ha una confusió, perquè el que permet l'ús de mitjans electrònics és que els actes de la mesa no siguin públics, no que no cal publicar les actes. Són dues qüestions diferents. Una cosa és que no cal convidar les empreses licitadores a que puguin participar o visualitzar l'acte, i una altra cosa és que les actes de la mesa s'han de publicar a la plataforma. No sé si estàs d'acord, Montse, amb això que dic. O sigui, una cosa és l'obligació de publicar les actes de la mesa, que això és sempre, i una altra cosa és que aquests actes de la mesa siguin públics. Exacte. Diu, bon dia, atesa la propera obligació de publicar les adjudicacions de contractes d'emergència, nova llei de mesures, en aquelles emergències que poden comprendre més d'una actuació amb diferents adjudicataris i que s'efectuaran en diferents moments, com es pot publicar a la plataforma una publicació per a cada actuació o una sola publicació per a totes? Això haurem de veure com aquesta obligació quedarà recollida, no?, a l'eina. En tot cas, la publicació massiva de contractes d'emergència només es va permetre en aquests moments puntuals de tant problema amb la Covid. I, en tot cas, recollim aquesta consulta i us en donem resposta quan tinguem les directrius sobre aquesta obligació. D'acord? Diu, bon dia. Des de que s'obre un espai de licitació fins que s'informa de la formalització, tant l'òrgan de contractació com els licitadors aporten una gran quantitat d'informació que al finalitzar el procediment es queda penjada en la plataforma i realment seria útil per continuar l'RPC sense haver-la de tornar a informar de nou. S'ha plantejat alguna automatització que permeti traspassar tota aquesta informació de plataforma, espai de licitació, sobres digitals, licitadors, adjudicació a l'RPC? Trobo que es duplica molta informació que ja es disposa. Gràcies. En un futur sí que es treballarà amb la integració amb el Registre Públic de Contractes. El que passa, no en aquest sentit, de tota aquesta documentació que, com comenteu, queda penjada a la plataforma, sinó estrictament aquells camps i documents que, en el seu cas, necessiti el Registre Públic de Contractes. Però això serà més endavant, un cop ja estigui implementada la nova plataforma. Respecte de la documentació que queda penjada a la plataforma, sempre teniu la possibilitat de fer la descàrrega. Teniu un espai que s'anomena la informació vinculada a l'expedient
i on us podeu descarregar la documentació i les evidències de la publicació. Que tingueu en compte que això en un futur ho haureu de fer sí o sí, perquè un cop hagin anat transcorrent els 5 anys que estableix la llei de transparència per tal que les publicacions estiguin visibles, es aniran d'alguna manera esborrant les publicacions de plataforma. Tot això vindrà més endavant i ja ho anirem comentant i es anirà comunicant. Però heu de tenir en compte que la plataforma no és un repositori de documents ni d'informació, que teniu aquesta possibilitat de descarregar-vos la documentació i que sí que en un futur es preveu o es preveu començar a analitzar i treballar la possible integració amb l'RPC, però més endavant. Si un cop ja és implementada la nova plataforma, doncs començarem aquest anàlisi. En relació amb això que comenta la Montse, també recordar-vos que això que ella diu, no? La plataforma no és un repositori de documentació i sobretot el que fa a les ofertes i a la documentació que hi ha sobre digital, això us ho heu de descarregar sí o sí en els vostres tramitadors i gestors interns, perquè aquesta documentació sí que es va esborrant de forma periòdica. Us hem fet moltes comunicacions i molts avisos al respecte. Sisplau, aneu descarregant la documentació dels segons. Mira, la Sonaspas ens comenta aquesta dificultat que hi ha ara en indicar que en els específics de sistema dinàmic no es pugui habilitar l'accés exclusiu. És un tema que teníem identificat i que en aquesta propera pujada de versió que es produirà desembre-gener quedarà resolt. Però, Assun, si vols, després ho comentem perquè tenim una solució provisional que us pot ajudar a fer aquesta publicació. D'alguna manera seria publicar-ho com un derivat d'acord marc, en inici, i abans de fer la publicació de l'adjudicació fer l'esmena del tipus de procediment, d'acord? Si vols, ho comentem més tard. Després hi ha un parell de preguntes que comenten que les actes de la mesa es publiquen com a acords de l'adjudicació, si això és correcte o s'ha de fer al tauler d'avisos. A l'apartat d'acords es refereixen, suposo, a la part de l'adjudicació, no? Que tenia aquell apartat de fer l'anotació o adjuntar el fitxer, no? Diu apartat d'acords quan es publica l'adjudicació. Jo entenc que el tauler seria el lloc correcte, però en aquest espai sí que cal indicar la referència que es fa en l'acte, no? Si no recordo malament. Això, si vols, ens ho mirem i ho contestem després, perquè ara no recordo exactament l'espai que esteu esmentant, d'acord? Hi ha més dubtes i preguntes sobre la qüestió dels actes públics o no públics. Us recordo també que hi ha un comunicat específic sobre aquesta qüestió que, si voleu, el podeu consultar i ho podeu llegir allà, que en el comunicat s'especifica clarament tot aquest tema d'en quin moment han de ser els actes públics i quan no han de ser públics. Diu, per fer les ofertes telemàtiques dels menors, no acabem de saber com es fa. Ens podeu exposar o indicar on adreçar-nos perquè ens facin una mica d'explicació? Gràcies. Això, com he comentat abans, heu d'indicar-ho a la pestanya de dades bàsiques, on el seleccionar els menors també teniu la possibilitat d'indicar que es rebran les ofertes mitjançant presentació telemàtica. Si teniu algun dubte específic, si voleu, l'envieu a la bústia de la Junta i us ho contestem. Adreçar, o sigui, és el tema. Heu d'activar la presentació telemàtica, que en el moment de la configuració simplement heu de fer això, comprovar que les persones que han de poder obrir les ofertes tenen els permisos, que, com he comentat, ho ha de fer l'administrador del perfil, i també teniu la possibilitat de fer la publicació amb accés exclusiu, no? En aquest cas, si no voleu publicar l'anunci en el portal i que sigui visible.
però bueno, en tot cas, si voleu adreçar a la bústia de la Junta i ens traslladeu els dubtes concrets, us ho contestem. Després diu, hi ha alguna opció beta per veure com funciona l'oferta telemàtica abans d'utilitzar-la en una licitació? Sí, teniu l'entorn beta, entenc que és l'entorn de proves. Hauríem de veure si teniu configurat el vostre òrgan de contractació, l'entorn de proves, l'entorn de preproducció, i fer les proves. Sí. Després la Laia fa una pregunta, però més endavant diu que ja s'ha donat resposta. Llavors diuen, si no és obligatori fer l'acte públic d'obertura d'ofertes, quin seria el moment adequat per publicar les actes de l'acte d'obertura de sobres? Jo crec que la recomanació que es fa és el més aviat possible. Sí. O sigui, quan ho tingueu ja es publica. Diu, llavors, si es pot obrir el sobre amb la documentació administrativa, sí que podria ser-ho. Doncs la solvència la té. Jordi, no recordo quina era la pregunta anterior. No acabo d'entendre a què fa referència. Diu, on puc trobar l'espai comunicats dintre de la pàgina de contractació de GenCat que heu dit que sortia? Lo de la no obligació de les obertures públiques de sobres. Això ho ha explicat la Gemma a l'inici de la sessió. En el cercador. Teniu un cercador de les notícies de la Junta. Ara busco l'enllaç, si voleu, i el poso aquí. I allà podeu fer la cerca pels comunicats que s'han publicat tant de plataforma com de les eines de licitació electrònica com d'altres aspectes vinculats. Hi ha un parell de preguntes més tècniques. Montse, la Marta pregunta com es pot descarregar totes aquestes evidències de la plataforma. I després hi ha una pregunta sobre com seleccionar què és l'última fase, que l'adjudicació és l'última fase. Respecte a la descàrrega de les evidències, teniu un botó que al literal, si no recordo malament, diu informació vinculada a l'expedient. Quan cliqueu aquest botó, aquest botó està visible en totes les fases de la publicació, que de la part de dalt, diguéssim. Us descarrega un zip amb totes les evidències de la publicació i els documents, també. D'acord? I, perdona, la segona pregunta, ara no recordo quina era. Hi havia una sobre les evidències i l'altra era com seleccionar que l'última fase d'un simplificat abreujat és l'adjudicació. Sí, això quan seleccioneu aquest tipus de procediment, quan heu de publicar l'adjudicació veureu que teniu un flac que ho podeu indicar. Després hi ha una pregunta per saber qui és l'administrador d'una entitat. Això ens envieu un correu a la Junta i us respondreu, d'acord? Sí, per la recuperació dels expedients arxivats, si us heu de posar en contacte amb nosaltres. Jo veig aquesta última de la Roser, no? Sí. Diu que l'expedient que queda en la publicació d'adjudicació, hi ha manera que passi directament a la formalització perquè, de fet, està formalitzat? No sé si refereixes a aquests casos en què l'adjudicació es pot indicar com a última fase, segurament, Roser? Jo ho interpreto així. Sí. Doncs l'última fase per la plataforma és l'adjudicació, amb tots els seus efectes. No? El còmput de terminis per la fi de visualització dels 5 anys a plataforma, doncs a tots aquests efectes és una última fase.
Doncs crec que hem donat resposta a totes les preguntes. Sí, farem, després farem un repàs per si de cas hi ha aquestes que ens hem quedat per contestar. Sí. Bueno, des de l'escola ens havien demanat intentar finalitzar en termini. Ens hem passat una mica respecte del previst en programa, però bueno, volíem intentar donar resposta a les totalitat de les qüestions, si era possible. Ens han quedat aquestes per comentar més específicament. I doncs res, donar-vos les gràcies per la vostra assistència, com ja us ha traslladat la Gemma. Doncs esperem que hagi sigut molt profitosa aquesta sessió. I res més, doncs per part nostra sabeu que estem a la vostra disposició, que teniu en les presentacions l'adreça de la bústia de la Junta Consultiva a la qual us podeu adreçar per qüestions tant d'eina com la part més jurídica que us pugui resultar en alguna consulta. I res més, doncs ens veiem aviat i moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies.